Vicent, està apagat el puro, que és que... Està tot molt mal. Està tot molt mal. Què, tio, li tirem o què? Que ja ho tenim allà. Va, tio, tira-li, que avui som multitud, no? Sí, bueno, tres són multitud i igual es connecta més avant un quart, a veure que... com sigui la cosa. Tenim ací a Josep Bisbal d'enviat especial a Catalunya. Però no li paguem dietes, no li paguem dietes. Així estic des del Vallès Occidental informant de totes les penúries, aventures i desventures d'esta campanya electoral, perquè, mare meva, com està el tema. Jo diria que només hi ha un lloc en el món en el qual és pitjor votar que Catalunya. Ara, en aquests moments, només hi ha un lloc en el món en el qual és més trist anar a les urnes que a Catalunya. Hòstia, doncs pues ara m'has pillat a mi, eh? Te diria als Estats Units, però segurament me sorprens. Jo als Estats Units més, aniria amb més il·lusió que al lloc que vos diré ara. Hòstia. A veure, va, sorprèn-nos. Al País Valencià, tio. La figa, tal dia. Ara em direu, ara quan anem d'ací un mes a les eleccions europees i hi ha gent de votar en la urna valenciana, què? Home, un tercer diputat. Un tercer lloc, amb il·lusió. Sempre tenim la carta de Baeta, no? Que s'ha muntat una coalició europea molt divertida. Hòstia, amb convergents, literal. Correcte, o a Pere Mayor, en Junts. No? Això ja, que vos esteu desviant del tema, ja farem especial europees. Ara hem de parlar de les catalanes. Especial en Catalunya i es explicarà sí. Com la gent està molt il·lusionada per votar este diumenge. Mira, i he fet un test, com a anècdota, he fet un test al clúster de professors, en el que jo moc, 70 persones llegides, més o menys atentes, i he trobat 6 persones. Que no està mal, que no sabia que hi havia eleccions en Catalunya. 6 persones. Imagineu-se. 6 persones professores d'institut. Sí, imagineu-se. I persones amb ganes, la resta amb ganes de votar. Recordant a Cambrai, al conseller d'Esquerra, encara se'l recorda. Imagineu-se el panorama, és al·lucinant. Sí. A Cambrai no teniu allà una... Saps? O sigui, com hi ha el quadre de Felip VI... en tots els plens dels ajuntaments, vull dir, no teniu a Cambrai ahir en el claustre? Tal qual. El tenen boca avall, perquè és curiós, perquè de fet tu preguntes qui és la... Crec que és consellera, a veure si ara clave la pata. Sí, però... home, la Fada Simó. Jo sí, recomano exacte. Que seguiu un compte de Twitter que és troll i és de broma, però és divertit. Vull dir, des de les antípodes, no? Però @FadaSimó és molt bo. És que alguna vegada... Que abans era Real Cambrai. Sí, és veritat. Doncs encara te trobes a profes dient no, els d'Esquerra mai més perquè és que Cambrai mos està fotent molt. Jo, ja. Fa 2 anys que no està, però bé. Però sí, ha deixat un molt bon record. Sí, la gent té ganes de votar, sense dubte. Sí. Però bé, sí, és al·lucinant. I també, més o menys, pel que estic veient, molta gent s'ha assabentat que hi ha eleccions simplement perquè han aparegut cartells electorals al carrer. Tal qual. Però que... No m'agradaria acabar este podcast sense parlar del cartell electoral de Ciutadans, si no l'heu vist. Per favor, vale. Per favor. Pues, parla ja, tu. Parla ja, que si no se'n sabia. Sí. Si no, Ricard, ja, no solta ja. Jo crec que... No solta el micro i no deixa parlar ningú. No, si algú s'està escoltant, el convida a buscar el cartell electoral de Ciutadans. Si vosaltres no l'heu vist, vos aconsella que el busqueu. Sí, de Tel·los, no? Exacte, és Mel de Romer, vull dir... De fet, jo anant a treballar, quan vaig a fer classes, el veig i me plena d'orgull i satisfacció. Dir, me motiva. És d'aquests cartells que jo crec que ajuden a motivar a les persones indepes que estan dubtosos de m'abstinc, que és el gran problema que té l'independentisme en aquestes eleccions, que és l'abstenció. És d'aquests cartells que te motiva. Hòstia, bàsicament, te trobes... Vota Puigdemont, tio, és que no l'havia vist. No, és que dona ganes, perquè veus, han fet un Photoshop més o menys digne, més o menys, en el que te veus a Puigdemont donant-li la mà a Sánchez, com si estigués rebent-lo a la porta de la Moncloa, darrere una estelada. Un Photoshop, no està mal, es nota una miqueta, perquè veus que la il·luminació no acaba de ser la mateixa, però estàs vos allà i dalt, detén-los. I al costat vota CS, que també et dic jo que hi ha gent que no sap què CS, que encara te trobes gent que, esto CS, què? Però bé, què? Però bueno, d'estos que motiven, saps? Jo, tal qual, a mi ese cartell m'ha convençut. Jo ara mateix, si votara en les eleccions catalanes, tindria molt clar que hauria de votar. Ah, pues de molt, correcte. Home, tu veuràs. Si miren la bandera, pareix la valenciana, eh?
Ahí les Sí, hablaba sí, sí. valenciana. És veritat que té un blavet ahí preciós que li dona un toc. A veure, anem a dir, el blau queda bé. Queda bé la quatribarrada. Mira tots els problemes que ens hauríem estalviat de Ja. la transició i tot això si el fuster en un moment donat haguera dit, che, pues el blau tampoc queda malament, no? Si Vols busqueu un dir... dels... Buf. Sí. No, els altres saben dir que volien la quatribarrada. Si la qüestió Exacte, era... exacte. Vos hi guanyineu? Vull dir, el valencianisme dient, no? Jo què sé, el blau queda bé i no tenim aquest problema de despertar brevement que ací baix diuen, això què és? Què li heu fotut ahir a la senyera? Què hòsties, quin pegol li heu posat ahir, no? Vull dir, tots aquests problemes i aleshores diu, Fuster diu, che, pues, no queda malament, no? Vull dir, i aleshores els altres diu, no, no, ara nosaltres volem Països Catalans. Tal Ai, qual. Però gràcies, va, molt bonic. que mon anem, que mon anem. Ui, una altra vegada. Última anècdota, aprofite. Si teniu molta curiositat, busqueu un dels primers dissenys de l'estelada, de principis del segle XX, que era idèntica a l'estelada valenciana. Sí, correcte, O sigui, correcte. imagineu-se eixe what if, eixe que haguera passat, sí, amb una estelada exactament igual a que l'estelada Exactament valenciana. igual. Ahí, Que això és em sona que veritat. era una bandera que tenia alguna... Ai, saps, algun d'estos, alguna milícia durant la Guerra Civil catalana o una... No, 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 és de... Parla de memòria, crec que és de 1906, 1907, és que em vaia per allà. No, no, és prou anterior, és 20, 30 anys anterior. Sí, Ara sí. després ho buscarem, però a mi em sona que tingué algun ús durant els anys 30, eh? I Doncs, s'estelada... sí que hi ha fotos amb l'estrelada de milícies, algunes a la columna Fantasma, crec recordar, però hi ha l'estrelada valenciana, de la valencianista, en algunes divisions, algunes columnes a Extremadura, per exemple, que va participar amb Ulibarri, crec. Hi ha una foto prou coneguda que és a un funeral a la plaça de l'Ajuntament de València, que es veu un funeral del bombardeig. Un dels bombardejos feixistes de l'aviació italiana, en què es veu les banderes dels diferents partits i moviments que estan participant en el Front Popular i les milícies populars, i allà està l'estrada valenciana. Jo crec que igual pot ser que t'estiguis confonent amb aquesta foto. No, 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 de usos a Catalunya, eh? Ja Ja buscaré, però de la usos a buscaré. Catalunya. No la trobé, estic buscant-la i no trobé això que digueu. Ja buscaré la referència, ja Després buscaré les igual. Però referències. tornem Això al és preciós friquisme 2024. nivell premium, eh? Ja. Bueno, va, Tornem al preciós això, 2024, com diu està. Josep, vale? Parlem, no sé, comenta Josep l'enquesta, l'havies dit a tu, no, veritat, una enquesta de... No, esta última la porta Ricard, que és el que... Jo porte tres, que són també que ens deixen un escenari preciós, però segurament Ricard és la porta la més present. La més recent perquè està prohibit publicar enquestes perquè hem entrat en l'última setmana de campanya i que és una norma que és completament absurda, completament absurda i que no existeix Totalment. en la resta de democràcies del nostre entorn. Tu pots publicar enquestes fins que vulguis, no? I aleshores, i damunt, si ja era absurda en el seu moment, doncs ara, en l'època de les noves tecnologies que diuen, no? Vull dir, fa moltíssima gràcia això de les noves tecnologies, però bé, què fa? Que ho publica el diari d'Andorra. Doncs el diari d'Andorra ha publicat un sondeig, no? I és el... I donava, val? Que clar, que damunt en este... Estes coses que diuen l'enquesta són l'enquesta prohibida, no? El sondeig prohibit. I donaven, més o menys l'escenari es mantenia igual, del que estem veient. Però el PSC baixava una miqueta respecte a com s'havia disparat, sobretot arran de la carta aquella de Pedro Sánchez de solo soy un hombre profundamente enamorado de su mujer, Tiene cara ¿eh? más dura. En fi, y aleshores li dona que el PSC seria primera força. Jo crec que això és evident que el PSC serà primera força, val? En vots, perquè ja ho va ser fa 4 anys, que obtindria en este cas entre 39 i 40, després li seguiria Junts, val? Que en este cas qui hauria passaria a Esquerra, tornaria a ser la segona força, val? 33-36, i Esquerra sí que s'enfonsaria una miqueta, passaria a la tercera força amb 25-28, val? I les tres primeres, vull dir, entre aquestes tres primeres formacions que va haver fa 4 anys pràcticament un empat, ara sí que se destacaria el PSC, Junts aniria una miqueta darrere, però no l'agafaria, i Esquerra baixaria, no? Ja se destaca, vull dir, se n'aniria ja prou d'aquestes dues primeres. I després hi hauria un desert fins que ens trobaríem a PP i Vox empatats entre 11 i 12 els dos, val? Comuns 6 a 8, la CUP 4 a 6 i Aliança Catalana estaria fregant la representació o no que li donen 0,2. 0,2. Que és una forquilla una miqueta estranya. Val? I s'ha de 0,2.
Jo interprete que li estan donant que estaria al llindar en Barcelona i ja està. Cosa que tampoc li trobem massa sentit, com ara després anirem parlant. Com veieu aquest escenari? Què? Uf. Ara mateix, per situar-nos, estem parlant, que jo crec que és la pregunta. En aquest escenari, Junts més Esquerra més CUP més el dimoni, l'innombrable dimoni, El dimoni segons blanc. alguns, Sí. Aliança Catalana sumaria majoria absoluta? No sumarien. No A veure, sumaria. no sumarien, perquè clar, si tu tens en la part alta, tindries 36 més 28, val? Això serien 64. Més la CUP en la part alta ja seria 70. En la Ahí part sí. alta d'esta enquesta, sí, però clar, és la part alta, això Clar. pràcticament és impossible. Val? Ahir hi ha una cosa que és molt interessant, perquè en totes les eleccions, excepte les de 1980, que això les hem de deixar al marge perquè n'hi ha... Vull dir, perquè en el PSUC hi havia molt de vot catalanista perquè el cap de llista era... Hòstia, tio, Benet. Val, Benet, Josep Benet. no. Val, Josep José Benet. Benet, Val. sí. Exacte. Aleshores, en tota la resta d'eleccions, els partits catalanistes sempre han superat els 68 escons. Val? Sempre. Per tant, ara s'hauria de donar aquest mateix escenari si no fora perquè fa un any en les eleccions espanyoles hi hagué un 7% d'abstenció activa independentista. 7%. Clar, si aquests independentistes ara no voten, aleshores els partits independentistes no sumarien 68 escons. Però Quants d'aquests 7% d'independentistes que es van abstindre activament fa un any es continuen en l'abstenció? Perquè alhora, que seria l'altra candidatura que podria traure'ls de l'abstenció, vull dir, jo crec que hi hauria dos escenaris que podrien traure aquesta gent de l'abstenció, que és una, que creguen realment que Puigdemont vindrà en el seu a lloms de cavalcant el dorsal blanc, no? Vull dir, abaixant de l'arc de Sant Martí, no? I sempre una banda, i per altra banda, la candidatura està alhora de Ponsatí i Graupera. Jo Uf. crec que aquesta candidatura no entrarà, Jo no ho veig. val? No No ho sé. veig. Clar, Josep, no ho tu veig. que estàs I per ahí, altra com banda... veus... Com veus... Perdó, Josep. Sí, estan absolutament desapareguts. Almenys, però jo m'estimo bé en zona Barcelona, que és on realment està el pes demogràfic del país i on, si vols entrar, has d'intentar entrar com a mínim per Barcelona. Estan absolutament desapareguts. És molt bèstia. I se'ls ha menjat el... Se'ls ha menjat també la campanya de dir que ha eixit un altre vot protesta, que és el, com l'hem d'interpretar, crec jo, majoritàriament, el vot protesta, que és l'Aliança Catalana, que els ha llevat moltíssimes opcions de representació. De totes maneres, jo dubte que hagueren entrat, sincerament, perquè Junts ja va fer una jugada mestra, per dir una manera, que ja els impossibilitat de l'entrada, que és pues ara Puigdemont com a cap de llista, prometent una altra vegada el retorn de Puigdemont. Ara sí que és veritat que tenen la carta de l'amnistia, que en principi es podria donar les opcions a una investidura Puigdemont, en principi, si els tempos es compleixen. La cosa és que el PSOE està ahí, el PSOE se les sap totes i unes possibilitats d'investir Illa, que és el cas, suposo que després anirem parlant, perquè està clar, ara la campanya és Illa Puigdemont. L'han Exacte. focalitzat molt bé. I Sí. el gran... I ahí està l'altre tema. Parlant d'Illa. Si vos fixeu la campanya, ara mateixa, ara mateix, per mobilitzar l'independentisme, el tema ara mateix s'està focalitzant en Catalunya molt pel tema d'immigració. La presència de l'Aliança Cultural ha mogut molt el debat públic cap al tema de la migració, sobretot la musulmana, la presència de la migració magrebí. I això ha fet que s'hagi donat un tema, i és que les possibles punts d'atac, perquè també els possibles punts d'atac on pot inserir l'independentisme en el debat electoral, el tema de la migració és un tema molt complicat per als partits. I què fan? El neguen o el fugen? Més enllà de... I després ja parlarem d'això. Però és que si vos fixeu, fins i tot, ara mateix l'independentisme, que hauria d'estar fent una campanya contra Illa, que és el gran rival que tenen, fixeu-vos que els propis partits espanyols, els sucursalistes, podríem dir també, els espanyols, els partits espanyols, tampoc estan fent una campanya que vulgui provocar molt, que vulga provocar molt al votat independentista. Fixeu-vos que de la poca mobilització, dels pocs punts d'atac que ha tret, això es veu molt bé fàcilment quan veus perfils de Twitter molt dirigits, que és fàcilment vinculat als partits, que l'únic punt d'atac que han tingut directe a ella ha sigut perquè ha dit Bajo Llobregat i Lérida. És que més enllà d'això,
el propi PSOE està sent molt curós, molt cuidadós a l'hora de parlar i de no exaltar, de no provocar a ese votant que està en l'abstenció i vigilar molt bé les paraules, perquè fixeu-vos que pràcticament l'únic punt d'atac que han tingut fort fort ha sigut això, que una vegada va dir Lérida i una altra vegada ha sigut Baix Llobregat, perquè més enllà d'això, sí, evidentment, totes les crítiques que vulguem, però El la míting mobilització el van fer en que fan... castellà també, no? I això jo crec que Sí, ens sona haver claro. llegit prou atac per ahir. Sí, exacte. Bueno, i també que van fer el debat de la Sexta, que el van fer en castellà, que sí, que fan els partits anant i això, però bé, això és un altre tema. Però és que jo el que estic veient, i també ho he parlat amb altres companys, que el PP i PSOE, sobretot, estan sent molt curosos a l'hora de parlar i dels missatges que estan colant, més enllà del que saben que el PP, evidentment, va tenir un discurs molt més frontal que el PSOE, que anirà, com sempre, no? Com el PSOE que va per darrere, però bé, de buscar que l'abstenció independentista es quede allà, de no provocar-lo. Ara bé. Lo contaría Ciudadanos, ¿no? Exacte, Ciudadanos, és que és la carta que poden jugar. De fet, jo es me mantinc en este cartell. Jo crec que s'han gastat els pocs diners que tenien de campanya electoral, el pressupost, se l'han gastat en cartells. És que allà on aneu, en avingudes molt grans, molt importants de qualsevol ciutat de la volta, veureu este cartell. ¿En De tot. serio? Sí, és brutal, eh? Sí. De fet, és més, vos dic, he vist molt més cartells de Ciutadans que del propi Esquerra i de Junts. Almenys això, sona entre Barcelona-Vallès, que Barcelona-Vallès estem parlant de la capital de Catalunya i una comarca que té, els dos vallesos tenen més d'un milió d'habitants. Que poca broma, eh? No, no, és brutal. Notes més presència, que això també és un tema important. A nivell de carrer, notes més presència, fins i tot de Ciutadans, que dels dos partits independentistes majors. Esquerra, per exemple, està desapareguda. Per Sí que això. veus, sí que veus cartells, però no veus mobilització, no veus... en qualsevol diumenge que pots anar a veure paredes, si te trobaràs la paleta de Vox, te trobaràs la paleta de Junts, la del PSOE omnipresent, però Esquerra és que pareix que estan desistint. És una cosa molt curiosa. Hi ha una sensació, tinc un company que de feina que és de faena que és militant i ell m'ho diu, és que estan cansats. Estan molt cansats, el partit té un desgast, és que estem parlant que han estat 2 anys governant en solitari, pràcticament. I Bueno, ahí... en certa manera el candidat que han posat també és com una derrota anticipada. És a dir, Totalment. jo me sembla difícil trobar un pitjor candidat que Pere Aragonès en Però el nostre entorn. no ho Eh? va Vull fer dir, bé, eh? jo, No. vull dir, el carisma, zero absolut. Sí, No zero. sé vosaltres si heu vist els debats, però era una cosa No. que jo al·lucinava, de dir... Vols que li prestem el nostre candidat? Jo crec... Bueno, no, no, sí, el nostre candidat encara no... Censura. Que ens expulsaran del partit abans de temps, que hem d'aguantar el Congrés, que després passa què passa. Doncs això, la veritat, sí que és de veres que les enquestes que he vist per ací per allà, que parlaven d'Esquerra Republicana, Esquerra Republicana està en caiguda lliure. O sigui, té un nivell de fidelització dels votants molt baix. O sigui, que este 25-28 pot ser un sostre i no una forquilla real en la qual s'estiga movent ara mateix. Jo, sincerament, per entrar una miqueta en el tema, jo no acabe de veure esta enquesta, eh? Jo no la veig. Vull dir, a mi, per exemple, vull dir, per una banda, Esquerra Republicana veig que baixa poc respecte a lo que intuïsc que pot acabar baixant, perquè la polarització és Illa-Puigdemont i hi ha un elector independentista que si va votar, votarà Puigdemont. Vull Sí. dir, és així de senzill, perquè el remat és l'únic que té un cert relat. Vull dir, no és evident que vindrà Puigdemont, com dèiem, a Des, no? A lloms del seu corsar daurat i proclamar la independència. Això no s'ho creu ningú, evidentment. De fet, la campanya que està fent Junts tampoc és per a... Vull dir, ahir, per exemple, en el debat de televisió de Catalunya, de TV3, vull dir, se centraven molt en la gestió, quan el debat de fa uns anys era precisament el contrari. Jo me'n recordo en el debat de 2017, que em va semblar un moment prou interessant, Turull, que es va, en certa manera, clar, Turull després va acabar en la presó i tot, no? Estava cabrejat i se'l veia cabrejat dient-li als altres candidats, crec que al dels comuns, en este cas, li deia que què fem així parlant de pantanos? I ho deia així fins i tot, com dient, de gestió i no sé què, quan tenim el 155,
empresonats, presos polítics, exiliats, tal, no sé què, tot este rotllo. Clar, tu en aquell moment anar al debat en permís penitenciari. Sí. Vull dir, era molt bèstia, no? Vull dir, en tot aquest tipus. Aleshores, clar, al final, això no s'ho creu ningú, evidentment. Ells estan centrats en la gestió, però sí que hi ha un moment en què tu tens un relat coherent que és Espanya va empresonar a mig govern, l'altre mig govern se'n va anar a l'exili, no ha aconseguit capturar la seva peça de casa major i jo ara puc votar per a dir-li sí, tot el que vulgueu, tot el que vulgueu, però nosaltres tornem a posar este tio de president. I en això tanquem, tanquem esta etapa i no ens heu vençut. Vull dir, això és un relat que en certa manera és coherent i és interessant, no? De dir, vosaltres volíeu empresonar, és el vostre somni humit, doncs no l'aneu a aconseguir i ara Yes. mateix nosaltres demostrarem que políticament no us heu guanyat. Ens heu guanyat perquè teniu la força, teniu les armes, però nosaltres en les urnes hem restablit el govern que vosaltres vareu això, És que fins i tot, vareu Ricard, suspendre. Sí. això és el principal, i per no dir l'únic, reclam electoral que té ara mateix a Junts. És És més, l'únic. li han posat com a nom de candidatura. Sí, Però sí. Quina Els altres, vull candidatura dir, és aquesta? és el que està dient Ricard, els altres tenen algun relat. És que ara té alguna cosa que oferir, a banda d'això. La CUP. La CUP. Ui, la CUP. Clar, perquè Aliança Catalana sí que s'ha pujat al tren de la immigració. Que vulguis que no, doncs n'hi ha gent que li pot molestar, no anem a entrar en aquest debat, no? Però els altres tenen alguna cosa que oferir. Clar, Aliança Catalana és, ja que estàs cabrejat en tot, doncs paga-ho en el més fluix, en el més dèbil. Estàs cabrejat en el món, paga-ho en el més dèbil. Sí. Ja està. I això, al final, és una certa... Vull dir, realment, al final, jo crec que és que Aliança Catalana, malauradament, perquè ara després ho comentarem, entrarà en el Parlament. Jo no el veig en 0,2, perquè 0,2 voldria dir que estaria fregant el 3%, o sigui, entraria en un 3% pelat. En Barcelona és molt difícil entrar en Barcelona i no traure en 3 directament. Claro que sí. I en Girona necessita un 4,5, una cosa així. Jo li veig 3 per Barcelona, un per Girona i un per Lleida. És el Jo que li veig veig. més Tal fàcil qual. uno en Girona, saps, que dos en Barcelona, no? No No, no, sé. no, no, és fàcil, eh? De fet, és perfectament possible que entrarà dos en Barcelona. Són És més, unes... a mi me sorprèn una de les enquestes, és que, disculpeu, perquè en aquesta última setmana ens han publicat tantíssimes de colp, una de les enquestes últimes donava fins a tres diputats per Barcelona, però deia que en Girona treia l'1,9, que és una cosa que a mi em sorprèn i per a res. Això, de fet, diu, Impossible. és absolutament possible. Només aunque mantinga un percentatge mínimament digne en Ripoll, en la zona del Ripollès i quatre o cinc comarques més del voltant, no cal ni que la pròpia Barcelona ja arribarà al 4,5, perfectament. A més que, precisament, on més voten, diguem, Girona és el que és la província més nacionalista, més independentista. I després ja parlarem del vot encapritxat, que és del que s'alimenta en gran part també l'Aliança Catalana, del votant que té ganes de manar-ho tot a fer flama, a fer punyetes, a pastar fang, que també s'alimenta. Ja parlarem, suposo que ja anirem més directament a això. I a mi O me ja, o sorprendria... parlem o ja. O parlem o ja, si Sí. voleu, No, anem parlem per una parts, miqueta no? d'Aliança Catalana. Sí, no, Aliança no, parlem ara Catalana? d'Aliança Catalana, sí. Sí. Vale, parlem d'Aliança Catalana. Jo estic enamorat de Silvio Reus, que lo He de dir sepáis. que la jugada... també hem de dir que la jugada bàsicament ha sigut xarxes socials. Home, Perquè és una... no tenen No, altra, tampoc. no té nada. A més, Bueno, el xarxes capdellista socials és... i la premsa I la espanyola. premsa espanyola, La evidentment, premsa sí. espanyola. Ja m'explicareu quin partit en el món té 6 regidors en una ciutat de 10.000 habitants i té portades en el Mundo, per exemple, portada. Vull Anava a dir... ser un poquet troll, anava a dir la coalició esta de Melilla, amb la que cert En partit polític va anar coalicionat, i Europa. temes de corrupció, però bé, no, no. No. Este també tenia sis regidors, però ja, Corramos bueno, en portat, tu sí. pido Val, val, val. velo. Serà bona No, és persona. evident que l'espanyolisme està utilitzant Aliança Catalana perquè era el seu somni humit. Sempre deia, tot el catalanisme és xenòfob racista. I, per tant, en realitat, el catalanisme sencer, el 100%, és Aliança Poden Catalana. ser En catalana. realitat, ells és el que ells volen ser, no? I El això tot és per que una part. representen. El tot per una part, En tot per totalment. una part. Tal qual. A més, bueno, és que és la jugada. És la jugada de potenciar l'Aliança Catalana, perquè et va trencar la unitat independentista. La famosa unitat independentista te la trencarà. Perquè... Bueno, unitat, unitat, penso que Imagineu-vos sí. que ja... No, no, sí, unitat, però fixeu-vos quan s'ha realment ha tingut força el moviment independentista. En quin moment? En el moment que obligares, per pressió popular o pressió electoral, si us considerem, a que Esquerra i Junts
Almenys, sí. Els exconvergents anaran junts i la CUP per allà, amb una CUP que és molt diferent de la d'avui dia, però ja, ja ho deixaré en la CUP al final, d'acord? Però si imagineu un escenari en el que un grup mixte, quatre CUP, quatre Aliança Catalana, si imagineu això, Hòstia. I que és no bombes acaben de glòria que aguantats. pot, és bombes de glòria que pot donar això. I falta uno de Ciudadanos, que Ciudadanos traga uno i No, mata això és allà la impossible. primera No pot, setmana. no pot, no pot. Bueno, ja ho sé, però dic, per pa afegir-lo al A grup veure, mix, per home, donar-li... pel detén-los, Se'l mereixen. seria molt divertit, que entraren només pensant que resten vots a altres partits, perquè al final, quina diferència hi ha entre dos diputats de Ciutadans i dos diputats del PSOE? O de PP o de Els Vox. casalles que porten el cos. No, entonces guanya jo. Bàsicament, bàsicament. Però bé, bé. Volia tornar al que havia comentat abans, perquè la jugada que ha fet Aliança, fixeu-vos, el cap de llista, Lluís Arenys, és una twister. No ho dic despectivament, simplement és una persona coneguda bàsicament pel Twitter que té, un Twitter molt alineat en les idees d'Aliança Catalana. Encara que el pes pesat el tenen el número 3, don Jordi Aragonès, que serà És família molt... de Cosí, no? Pere. És cosí de Pere, sí. Sí. Que suposadament és el factotum, és L'ideòleg. el poder a l'ombra, és qui ha aconseguit convertir Aliança Catalana d'un partit local, que és una decisió del Front Nacional de Catalunya, Això que t'anava a també... dir, van separats, no? A O com ha veure, quedat la cosa? Aliança Catalana, en principi, és molt més llarga la història, vaig resumir-la molt perquè si no estaríem així. Hi ha un partit que és el Front Nacional de Catalunya, que no és el Front Nacional de Catalunya històric, que és un front que es va muntar durant la postguerra per a intentar agrupar tots els nacionalistes que s'havien quedat a l'interior, però d'una manera. Aquestes sigles, diguem-ne, acaben morint i les recupera un grup, diguem-ne, de dreta dura, no? Este grup serà activa després de que Unitat Nacional Catalana, mal no recorde, un partit que hi havia d'extrema dreta, una agrupació d'extrema dreta, acaba, diguem-ne, també entrant en dissolució i ressusciten algun de les persones d'esta òrbita, més de l'òrbita excedade i del neonazisme espanyol a Catalunya, que alguns es reconverteixen suposadament al catalanisme, suposadament al catalanisme. Reactiven esta marca electoral, el Front Nacional de Catalunya. De fet, jo recomané un article del Temps de fa això, de fa 3 anys, de les últimes eleccions, en el que va per un a un, diguem, tots els perfils d'extrema dreta espanyola que s'havien clavat dins de la candidatura al Front Nacional de Catalunya. Sílvia Orriols, hem de dir, per ser justos a la veritat, que ella no ve d'este món. Sílvia Orriols és una militant, o és militant, suposo ja, d'Estat Català, el partit fundat per Francesc Macià, que encara existeix, i que ja no forma part d'Esquerra Republicana des de pràcticament des de la Guerra Civil, però bé, ha continuat tenint la seva història. I Sílvia Orriols, negar que és independentista i fer creure que no, que ve d'este món excedat, seria ser injustos i dir una mentira. Ella se presenta com a cap de llista del Front Nacional de Catalunya a les eleccions del Ripoll, que també és important explicar per què a Ripoll i quines són les circumstàncies de Ripoll. De Ripoll són els xics, els joves d'origen magrebí que atempten en els atemptats de les Rambles de Barcelona i de Cambrils, que havien tingut la casa Alcanar on estaven preparant el possible atemptat, que en principi, mal no recorde, la idea era atemptar contra la Sagrada Família. Després va passar, tingueren suposadament un infortuni preparant la càrrega explosiva, va rebentar, haurem de fer un plan B, tot allò del utilitzar un cotxe per fer un atac contra les Rambles, després a Cambrils i tal, no? Això crea, evidentment, això és un impacte, estem parlant de xavals que havien anat, de xicons que havien anat a l'escola amb altres que coneixen el català perfectament, en principi, que suposadament estan més o menys integrats. La ciutat catalana, aleshores, hi ha un trauma col·lectiu a Ripoll, que això és innegable que passa, hi ha gent espantada. I aleshores ella s'alimenta d'esta frustració i d'este discurs, més enllà de, ja parlem de la gestió de la immigració, que no vull entrar en aquest tema perquè ja és un altre tema, i és gràcies a aquest vot en el que ella entra. Que hem d'entendre també el context, que no justifique, no estic justificant, però la gent que m'estic entendent, m'estic escoltant, no estic justificant, estic contextualitzant. I ella s'alimenta d'això. Al final, ella se presenta com a Front Nacional de Catalunya, però al temps abandona aquestes sigles i en crea unes altres noves que ja havien existit, que de fet, si mireu el registre de partits, abans ja havia existit una aliança catalana, curiosament des de l'espanyolisme.
Hòstia. I això, sí, busqueu, de fet, veureu que durant un temps abans de la nova Aliança Catalana, però no poc temps, no massa temps, eh? Ja havia, Aliança Catalana havia sigut una d'aquestes marques que es creen aixina d'amagat per a veure si en un futur en algunes eleccions poden utilitzar. De fet, si busqueu, trobareu fins i tot el logo. El logo és el mateix, eh? El logo és el mateix. L'arbre Veritat. blau. Si Hòstia. busqueu el logo, si voleu No has un vist. logo totalment espanyolista, totalment. Si busqueu, sí. Doncs, d'alguna manera que no acabe de buscar, no he buscat en concret, però aconseguís esta marca, se la queda ella, i és amb la que es torna a presentar a les eleccions ja amb una marca seva, Aliança Catalana, que és ella, bàsicament. Ahir, suposadament, arrel de l'èxit d'Aliança Catalana, el discurs que té contra la immigració, sobretot magrebina, que està focalitzada sobretot contra la població, la immigració musulmana, disculpeu, és quan uns empresaris, suposadament, això és, este és el relat, aquesta és la història, persones descontentes del món independentista contacten amb ella i perquè veuen que és una marca electoral, és un discurs electoral que té un futur i diguem-ne que li ajuden a muntar. Ahir, suposadament, ahir el paper clau és Jordi Aragonès, que és un exmilitant d'Unió Democràtica de Catalunya. De fet, segur que si busco a internet trobareu fotos d'ella amb Sánchez Llibre, Duran i Lleida, un xicon jove d'adolescent, això que tampoc a veure. Així hi ha exmilitants del PP, militants del PP que han sigut exmilitants de grups maoistes durant la transició. No anem a posar-nos tiquismiquis en militàncies antigues, val? I és ja, suposadament, l'aliança que coneguem, no? L'aliança catalana nova. És a dir, passem d'una cessió d'un partit nacionalista d'extrema dreta o de dreta molt dura a un poble que ha tingut un sotrac, un xics que han viscut allà, han nascut allà o s'han criat pràcticament tot allà, que han fet un atemptat islamista a la capital, a Barcelona. Totes les circumstàncies que això, doncs passem d'un fet molt individual, molt local, a estendre's per tota Catalunya. Com s'ha estès? Al principi, les xarxes socials, innegablement, ha coincidit amb el cabreig del fracàs del moviment independentista, perquè és un fracàs, no anem a negar-ho. El procés ha fracassat. Que isca del procés és un altre tema, però el fracàs ha fracassat i ha deixat a molta gent cabreixada. Perquè estem parlant que fa... Estem a 2024, no? Estem parlant que fa 7 anys, la gent, moltíssima gent, es pensava que aquest país havia independentista o estava a punt d'aconseguir-ho. Esta gent, hi ha gent que directament, literalment, pensava que vivia en la República Catalana durant 2 o 3 mesos, que faltaven 4 dies per a que reconegués que hi era un reconeixement internacional. I gent que s'ho cregui totalment, gent que crema el DNI, a veure, no vaig a dir que sigui 200.000 persones, però gent que crema el DNI, Sí, sí, tot, sí, sí, el sí. passaport, vull dir que És sona a broma, veritat, però això. hi havia gent convençuda, eh? Inclús, no el meu, jo me'n recordo el dia 3 d'octubre, quan la manifestació aquella, que tu preguntaves a la gent i és que la gent s'ho creia. S'ho creia personalment. Inclús jo m'ho arribaria a poder creure en algun moment. Sobretot després de l'1 d'octubre, aquesta primera setmana era al·lucinant la mobilització que hi havia. Però què És passa? Esta gent que, ara què? 7 anys després. No vull caure en el meme, la famosa foto de la proclamació de 2 segons, de l'abans i el després, perquè no vull caure, no vull ser injust. Però esta gent que, quina opció li has donat? I de colp, té ganes de cremar-ho tot. I de colp, és un partit que innegablement és independentista, almenys d'origen, almenys la cara pública, que és Silvio Orriols, té un discurs que ells no parlen ells no parlen de República Catalana, això és un detall, ells parlen d'estat català, eh? Que també pot ser interpretable de moltes maneres. Vull pensar per Silvio Orriols que és degut a la militància que té prèviament, no? Per tant, tens un partit que si vens des del món independentista, un perfil com Silvio Orriols, no dubtes del seu compromís per la independència i té un discurs totalment antisistema, totalment oposat als partits processistes. I clar. No, i després que també hi ha una cosa que s'ha d'entendre, i és que és dels pocs espais polítics que queden en el continent europeu. L'altre és el basc, que no té una extrema dreta antiracista. Tal Clar, qual. quan tu tens a França Racista, al racista, costat... racista. Perdó, va dir racista. Ah, sí, racista, racista, correcte, sí. Això, quan tu tens a França que el primer partit és el Front Nacional, bueno, ara no és Front, ara és el... Hòstia, com es diu? Això, Rejuntar, rejuntar-se nacionalment, no? O sigui, com sí. reagrupament nacional, reagrupament Reagrupament nacional. nacional, correcte, Sí. correcte, el Rassemblement Nacional, sí, exacte. Doncs el tens com el primer partit i, a banda, el primer partit de manera destacada perquè lo de Macron no és un partit, no? Aleshores, doncs, el que no té sentit és que a uns quilòmetres més al sud no tingués ni tan sols una espècie d'eco, no?, de tot això. Aleshores, clar, ahir hi ha un espai, és evident.
i això d'alguna manera hauria d'entrar. I ara doncs, ha tingut una certa de... El que tu estaves comentant, que has fet una descripció molt bona, no? Vull dir, d'uns casos, un context concret local i després això, una extrapolació a nivell nacional i també amb uns suports que l'han magnificat. Això és evident, l'han magnificat de manera clara. És que I ja està... veurem, no? Perquè al final, vull dir, estarà al voltant del 4% dels vots, tampoc és gran cosa, eh? Res. 4% dels vots. Estarem parlant de 120.000, 130.000 vots, depenent de la participació, no? Depenent pues, de la participació. Clar, home, el bloc clar. Matava a vegades per aquests vots, eh? A veure, matat. Sí. No, però a l'endemà, sí, però en el doble descens, eh? En el doble descens. Sí. Però a l'endemà, ja t'ho dic jo, que a l'endemà la portada en els mitjans de comunicació espanyol serà així. Eh? Sí. Vull dir que el procés muestra su verdadera cara i aquestes coses, no? Vull dir, la xenofòbia, el racisme, tal. Perquè al final és conseguir més el seu discurs, no? Doncs té igual, la estan fent el seu discurs des de sempre, que la realitat té absolutament, és absolutament indiferent. En el cas de la CUP, a mi, jo el que estic veient, la CUP també està com molt fora de xoc. La CUP la veig com molt fora de xoc. I ara no hi ha cap enquesta que li diga que diga que es queda fora del Parlament, però jo la veig a la corda fluixa, eh? Perquè tinguem en compte que ara mateix les enquestes la donen al voltant del 4% a la CUP. Val? Això al voltant del 4%, que és un escó per Girona i tres per Barcelona. Bàsicament, perquè sí. Barcelona són 85 escons, per tant, si necessites un 3% per entrar, que és el llindar... 2-3, ja. 2-3, vull dir, fet és el que comentem, vull dir, un 3% de 85% de 85 escons és ahí, vull dir, és difícil, no?, que te quedes en el 2, no? Però, clar, això vol dir que a un xicotet marge d'error, vull dir, estàs per davall del 3%. O sigui, vull dir que ICE 4-6 pot ser perfectíssimament un 0, I va perdre, fa un any va perdre la representació en el Congrés, que tampoc no semblava que perdria la representació en el Congrés, i va caure més del que ens suposàvem. Va caure a la meitat de vots, La CUP. I sa abstenció de... Clar, i sa abstenció militant també és molt d'electorat de la CUP. És molt d'electorat de la CUP. Entre, en certa manera, Esquerra Republicana havia captat un electorat que abans votava socialista, vull dir, l'electorat de Junts és l'electorat de Convergència, que s'ha convertit en independentisme, vull dir, això més o menys és així. L'electorat de Esquerra Republicana creix agafant votant socialista, que se'n va a Ciudadanos i que ara torna a casa, no?, d'alguna manera, i jo crec que eixe votant que Esquerra Republicana li havia furtat al PSC, més, del PSC més catalanista, ara s'està anant a l'abstenció, vull dir, directament, vull dir, s'està quedant per a votant perquè se sent traït per una banda, per l'altra, no troba que siga útil, no tornarà al PSC perquè, clar, és el PSC més espanyol que mai, vull dir, és un PSC que és Ciutadans, i la CUP s'ha quedat una miqueta enterrada de ningú, i ese votant independentista més actiu era el seu vot, perquè al final tu votaves a la CUP realment perquè volies... perquè no t'acabes de fiar de l'independentisme real dels altres, no? Era, tu volies que es penten, que es penten. I la CUP tenia també molt de vot que no era tant un vot en l'eix esquerra, vull dir, podia haver gent de dretes que votarà la CUP perquè deien, jo el que vull que és la independència, jo voto la CUP, que són els que més clarament la demanaran. Els que han sigut independentistes sempre, sí. La pata negra independentista. La pata negra independentista, que no hi ha cap dubte, no? I això ara no està, perquè la CUP està jugant anem a solidificar el vot per l'esquerra, que crec que és un error total. Tu tenies, per exemple, l'altre dia la seua candidata que deia, no, si jo he arribat a votar a Podemos. I dius, a veure... Això ho ha dit Laia Estrada? No, Laia Estrada no, l'altra, ah, Laura no. Vega. Ah, vale, Laura Vega. Laura Vega, ho va dir en una entrevista a Gemma Nierga. No, no, clar, però consideren que sí. L'element que està focalitzant la CUP per a solidificar aquest electorat és l'element esquerrà. Curiosament, el leitmotiv de la campanya és Defensem el País. Són l'únic, pràcticament, que té una estelada obert en que estigui en el cartell electoral. Sí. És curiós. Ells són conscients d'on... Jo crec que ells són conscients d'on han de focalitzar més la campanya. Ara bé, els perfils. Els perfils d'això. Que després, que no, ja, si voleu, no parlem de no, l'última de baix, la de baixa d'aquesta setmana, també, de la ex-cap de llista, no?, de Barcelona. Sí. Sí. Que també s'està colvint de glòria i és un d'aquests motius, no?, que hi ha gent que jo també al meu voltant tinc ex, bueno, votants de la CUP o possibles o abstencionistes de la CUP, i no sé si passar-los allò de la base, perquè
el tuit de la bassa perquè entenc, després volo parlant d'això, però també volia, volia fer un comentari que Clar, no, m'ha vingut ara al cap. però Digues, digues. un segon, Josep, que és que no va entrar a Barcelona la CUP tampoc, No, no, és que perdé representació en l'Ajuntament de Barcelona. Clar, vull dir, per això vos dic que és que ara mateix està molt fregant el desastre, Total. Perquè És sí que que és de la... veres que es va quedar un 3,8 que li donen, i aquestes xifres li donarien per entrar al Parlament, no per entrar a l'Ajuntament, però està fregant el desastre, De fet, ara m'ha vingut al cap a l'estar parlant que este... Com vas a votar, per exemple, dic Esquerra Republicana? Si Esquerra Republicana ara mateix està prometent les mateixes coses que prometia el PSC de Pere Navarro. Un referèndum acordat amb l'Estat. És I un pacte que, clar, fiscal. i un pacte fiscal. És que, a veure, jo també vull que moltes vegades oblidem-nos dels partits sense pensament al votant. Per això deia jo abans Què de fas? què tenen que oferir? Vull dir, Esquerra, què té que oferir? La CUP, què té que oferir? Esquerra no pot oferir gestió, perquè de fet, això també m'ho recorda molt algú, no? A un col·lectiu que a priori seria molt procliu a Esquerra Republicana, que és el col·lectiu docent, per exemple, tenen absolutament enfadat. Compromís. Massa. Perdó, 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 perdó. No, no dic res, no, no. Se m'ha colat a interferències, no? Sí. Per exemple, si, és un clàssic, no? Exacte. Ai, doncs això, què fas? Sí, un col·lectiu, si hi ha els professors estan enfadats, el xicot comercial del temps enfadat, a la teua base independentista tota la vida tens enfadat. És que, què pots oferir? A qui pots convèncer? No, i que de totes maneres tu tampoc no, en un moment de derrota, com és el que està l'electorat independentista català, que és evident. Vull dir, ara la qüestió és, tu has de solidificar, no? Vull dir, no és te diuen ampliar la base, no has d'ampliar la base, el que has de fer és que resistisca la base, Que no se te'n que no se te vaja. desfaça la base, no? I realment és difícil oferir gestió en aquest context, i per una altra banda també, quan tu estàs governant en solitari 2 anys, amb això, que eres la segona força, que és difícil oferir gestió. I sobretot perquè al final és una cosa que també Compromís hem tingut molts errors en aquest sentit. Vull dir, a tu no t'han votat per a que oferisques gestió. Tu has d'oferir altra cosa més que la gestió. Vull dir, has d'oferir un canvi de la realitat. No, tu no t'has sentit, per exemple, quan fèiem en Compromís que en l'Ajuntament de València que posaven, no, hem reduït el deute. Tu no t'han votat perquè reduïsques el deute. Tu no t'has votat perquè gestiones amb el constrenyiment de la llei Montoro i aquestes coses i pagues el deute als bancs. A tu t'han votat perquè canvies les coses. Això se És a dona dir... pressuposat, lo de no robar i lo de no sé què, això es dona pressuposat. Exacte. No, però Tu més enllà de tens que robar i tot fer això. algo més, sí. Clar, vull dir, a tu no t'han votat perquè reduïsques el deute. A tu t'han votat perquè facis canvis substantius. Vull dir, clar... Esquerra Republicana, en certa manera, el mateix, no? Perquè si no, aquest electorat que en un moment donat va fer un transvasament de que va fer bascular el catalanisme cap a més posicions més d'esquerra, l'Esquerra Republicana, no? Li havies de donar alguna cosa més que no el pujolisme de tota la vida. Vull dir, si al final el teu relat és que tu sí que saps pactar amb Espanya, que és el que està dient Esquerra Republicana, que la meua taula de diàleg sí que ha servit, que mira, que estos negaven l'amnistia de manera furibunda fa 4 dies, com el mateix Illa, i ara se l'han tingut que empassar, que això és gràcies a la nostra capacitat de diàleg, doncs és un relat que no acaba de convèncer, més enllà de si siga real o no, que jo la veritat és que trobo que fa aigües per molts llocs, no? El teu votant tradicional no l'acaba de veure, clar. Si jo vull peix al cove, ja tinc peix al cove, no? Mira, si ara que tinc així davant, que volia haver-ho dit abans, disculpeu, ara mateix tinc davant, són les eleccions locals així a Catalunya, que són les immediatament anteriors, no? Més enllà de les estatals, ara mateix, que és on més es va notar per primera vegada l'abstenció independentista, estem parlant que Esquerra Republicana, també m'agradaria que també triï les locals, no, no per res, simplement perquè les locals és... Diguem-ne que sí, en Catalunya, encara que moltes vegades sempre parlen de del vot total que té el València, del vot dual que té el valencianisme i tot, així a Catalunya també hi ha. I això també es nota a les eleccions generals, però això també vull parlar de les municipals. Estem parlant que així a Catalunya, Esquerra Republicana va perdre 300.000 vots. Va perdre, estem parlant que va tindre 509.000 vots
però venia de perdre 300.000 vots. Hòstia. Esquerra Republicana. Junts per Catalunya només en va perdre 6.000. També penseu que s'estava presentant per primera vegada el PDeCAT com a partit que va tindre 50.000. Per tant, podem dir que del món exconvergent o del centre-dreta nacionalista català, este, més enllà de fins a quin grau el PDeCAT ho és, no? El PDeCAT. Ai, PDeCAT, perdó. Estic molt faltó, eh? Ho estic molt faltó, disculpeu. És que ho van posar molt fàcil, és que quina merda de nom de partit, per favor. Podem dir que el món de centre-dreta, perquè també és veritat que el PDK tenia el típic alcalde de tota la vida de Convergència, que pel que fora va optar per aquesta marca, però bé, que el vot de centre-dreta nacionalista creixia fins i tot pràcticament 49.000 vots, però és que Esquerra Republicana venia de perdre 300.000. La CUP només 43.000, però aquests 43.000 era no tindre representació en Barcelona i en moltíssimes capitals de comarca. Hem de ser conscients d'això, és que Esquerra Republicana ve de patir una abstenció independentista brutal. Clar. Brutal. Al Parlament espanyol va perdre 7 diputats, de 14, se'n quedan 7. Esquerra, Junts es va mantindre. La CUP no va desaparèixer del Parlament. Este és l'escenari, a hores d'ara. I no s'ho fan mirar? Jo és que el que veig, que els que se mantenen en l'ideari aguanten, a vegades baixen un poquet, però després pugen, tenen el seu cicle. Però els que van fent toms ideològics, sobretot a l'esquerra, van perdent la carrera. Jo no ho entenc. És curiós, ja. Perquè al final... Digues, Ricard. No, digues. No, perquè al final, si vos fixeu, tant Esquerra com Junts estan sostenint el govern de Pedro Sánchez. I serà l'altre. Però el que pringa és Esquerra. No, sí, és una tradició, que... és una tradició sí. d'Esquerra. No, això planteja la pregunta que vos volia fer de què faran, perquè vull dir, Esquerra, per exemple, què pot fer? Vull dir, Esquerra donaria suport. Vull dir, imaginem-nos que sumen, que el resultat de Junts més Esquerra més CUP dona la possibilitat d'investir a Puigdemont. Junts més Esquerra més CUP. Més CUP. Se repetiria. Jo crec que se repetiria. No. Jo crec que investiria en Puigdemont. Investiria en Puigdemont. Ho intentarien, sí. No, és que no poden jugar a altra carta. Esquerra Republicana, jo vull pensar, també no sé si sóc molt ingenu, il·lus, vull pensar que han après les lliçons de l'època de Ridao, de Puigcercós, del segon tripartit, i són conscients del que els pot vindre damunt. Però... No, ahí... encara puc entendre, perquè al final quina diferència hi ha del que han fet els últims 4 anys. És més del mateix, patir, s'enfadaran, ara seran ells els que potser abandonen el govern, deixen un govern de Junts en solitari, li poden tornar la jugada. Es podria repetir la jugada. Es podria clar, repetir la jugada. Un tripartit donaran números. Ahí està el tema. El resultat i si da que un tripartit sumarà. Però jo el tripartit el veig si hi ha repetició electoral. Ahí sí que el veuria. Sí, però tu veuries repetició electoral i Esquerra formant un tripartit com a soci minoritari del PSC? Uf. És que això sí que ja seria directament la mort. És morir-se, tornar a la irrellevant. Ahir Esquerra Republicana tornaria a resultats de baixar del 10%. Sí, totalment. Això segur, i tornarà a 20 anys enrere. A 10, 11 diputats... El que era la CUP, fa no res, vull dir. No, que va, que va. No, no estem parlant, el mínim crec que van ser 10, no? En l'època, després del... van ser 10 o 11. Després de Carod, crec que el mínim són 10. Són 10, no? Sí. Després arriba Oriol Junqueras... Se n'anirien a Hortalà i Heribert Barrera i... O sigui, estaríem parlant de just abans que Oriol Junqueras agafarà les regnes del partit, no? Exacte. A l'època de Puigcercós, vaja. És que Esquerra, jo, de fet, cada vegada em sorprèn més l'estupidesa de l'avanç electoral, perquè perfectament, i ho dic de veritat, perfectament podien haver aguantat uns mesos més en un altre escenari, segurament també és veritat que el Pedro Sánchez els ha destrossat la campanya, que això també, si voleu, ho parlem després, però és curiós perquè jo no sé si també ingenuament o il·lusament o perquè no sóc una persona intel·ligent, un Sergi Sol un Sergi Sol que no sé, que les màquines pensants que hi ha dins d'Esquerra Republicana, perquè podien haver jugat a la carta de presentar a Oriol Junqueras després de l'amnistia. És que si penses, mira, repeteixes el duet Puigdemont-Oriol Junqueras i vinga, a decidir, no? Suposadament era, jo pensava que era l'estratègia d'ells, no?
que un interinatge d'Aragonès, a més, fins i tot te servia de relat, no? No, jo vull, jo he sigut el president de la Generalitat, però el que li haguera tocar per història, per partit i tot, tal, i aleshores jo cedisc el meu pas a qui li tocava ser el cap de llista i el president de Catalunya, que és Oriol Junqueras. Però no, també és veritat que els tempos són els que són. Està ben vist Oriol Junqueras. Uf. Ahí en Catalunya, jo és que no tinc, no sé. Mira, Oriol Junqueras a mi és un tema que ja això m'ha portat discussions, eh? Entre la gent molt, entre independentistes relativament poc polititzats i inclús persones que són d'origen espanyol però bé s'han vingut a Catalunya, encara que no voten independentista però voten Esquerra, Oriol Junqueras és molt ben vist perquè no va fugir. Literalment, aquest és l'argument, eh? Hòstia. Així, és molt curiós, tu parles amb molta gent d'això, o independentistes poc polititzats o persones diguem, que provenen de l'esquerra espanyola i Oriol Junqueras està molt vist perquè es va quedar i va pringar. És que t'ho diuen així, eh? Es va quedar i va pringar. Sí. Joder, macho. Jo alguna vegada els he fet veure, inclús persones que voten a Esquerra, però no militen, i dic, a veure, també hem d'entendre el paper que ha tingut la gent que se n'ha anat fora, no? Diríem a l'exili, que també és, sense l'exili no hagués hagut amnistia, això ho tenim tots clar, no? Sense el que haguera fet els que se n'anaren a Bèlgica i el que han donat per cul, Bàsicament. per Sí, entendre's, sí. donar per cul s'entén al govern espanyol Sí, sí. i tota la repercussió que ha tingut internacional, no hagués hagut extensió, això ho tenim clar, no? No. Puigdemont un covard, t'amagares en un maleter, els altres han pringat, han pringat, han pringat. Increïble, increïble que compren i se relat de Sí, l'espanyolisme sí. més cafre. Perquè Sí, al és que ho relat trobes, eh? dius, ha fugit, vull dir, a veure, analitzem-ho fredament, racionalment, vull dir, vull dir, no hi ha manera de justificar això, perquè si evidentment no s'haguera presentat, se n'haguera anat al Carib o a un país que no té conveni d'extradició, no? Però se n'ha anat al cor de la Unió Europea, vull dir, està fent voltes per la Unió Europea, per tant, és evident que això és un problema espanyol. És a dir, només des d'una mentalitat, des d'un marc mental espanyol, pots expressar-te en aquests termes, no? Perquè, evidentment, si s'haguera anat al Carib o algun, saps, algun lloc És a Qatar, com... Brasil el que no té tractat d'extradició o Exacte, molts sí. països del I món, uns per quants més, exemple, però Brasil és el més famós. els Emirats on estava l'emèrit tampoc tenia conveni d'extradició, no? Per tant, No, encara no el té, encara no el té, i encara no encara el no té. el té. En fi, deixem-ho ahí, no? Per tant, clar, des d'aquest punt de vista, a mi jo no criticaré cap estratègia. Vull dir, a mi, jo pense que la més intel·ligent era que tot el govern se n'haguera anat a l'exili, junts, val? Però no criticaré cap estratègia. Qui va decidir quedar-se i enfrontar-se a la justícia espanyola sabent perfectament que tindria un judici injust, doncs avant, Però vull dir, jo el que critico és el marc espanyol per a fer ixe raonament, no? De És que és així, no? fugir, És que fugir. és així, no? Però fugir de la justícia, no? Ostres. S'han presentat al jutjat quan se'ls ha requerit, eh? Exacte, vull dir... També he de dir-vos que totes aquestes persones, perquè ara estic rememorant persones amb què he tingut converses i tot, són persones dels que s'han enganxat a l'independentisme, sobretot els que són independentistes l'última jornada. Són persones que del 2014 cap ací. I que també... Moltes vegades nosaltres també som... Que just abans ho parlava, no? Abans d'entrar ací, la caixa de ressonància al final també es mou en uns cercles i moltes vegades assumim com a normals coses que molta gent no, ni ha tingut temps ni ganes de pensar-ho ni de reflexionar-ho. I clar, jo, mira, perquè tampoc ni m'he pagat Junts, ni, tot, ni vaig a votar-los, no sé, igual sí, no sé. Ja ara mateix és que en Catalunya no sé ni a qui votaria. Sé a qui no votaré, però ara mateix és que no sé. Però hi ha moments que dius, és que no te crema, dius, no vas a discutir coses que l'altra persona ni vol entendre ni a lo millor ni té ganes. És cremar energia, sí. I jo dic, ja tinc prou en el que tinc a València com per a defendre coses d'ací a Catalunya que tal. Però bé, mira, ara que també un tema, ara que abans he pensat en gent, mira, just a sobre d'aquesta conversa vaig tenir una conversa amb una persona d'Iniciativa. Sumar, De com... sumar. De sumar no en dir res, escolteu. És No en dir que res perquè no jo tinc... existeix. No, vull dir-ho, vull dir-ho. Mira, sé que no passarà. Malauradament no passarà. Però seria tan bonic que es quedara sense representació. O sigui, no sé si m'està escoltant algú. No vos odio, no? Ara no, però igual esta nit sí. Però, mira, van aguantar perquè són Iniciativa per Catalunya Verds, Sí. que són la cosa més resilient
O sigui, després diran, però són, de veritat, eixe partit canvien de nom, ara crec que es diuen Esquerra, no, Sant, com has dit? Aliança Verda? No, no, Aliança Verda no, això sé cu, Com un Ulergi sé sumar, cu. no, com un No, no, sumar. tenen, s'han canviat fa poc el nom, ara no, no me'n recordo, els iniciatius de tota la vida, Redeu, de Sí. Catalunya. No desapareixen perquè he de dir que Iniciativa té una base militant, reduïda però militant, de pura i dura, que té un aguant increïble, però amb la jugada del PSOE, del PSC, me sorprèn que aguanten tant. És que jo, de fet, crec que van a pegar-se una hòstia més forta. No van a desaparèixer perquè Iniciativa és dura de matar, és una mala herba, però me sorprèn. Però és que, a veure, és que tinc a Coscubiela en el cap. No, no puc, no puc perdonar l'existència de Coscubiela i tot el que va fer mal. És que, Hòstia, tio. de veritat, És que això anava a viure... fer mal, vull dir... És que lo de Coscubiela, mare meua. He de fer mal. A Escolteu, mi em i... sembla fascinant. És Em que... sembla fascinant. A veure, no, a veure, la resiliència de militància també és que venen del suc, vull dir, és Sí. militància comunista, no? I per Totalment, tant, sí. vull dir, fins que no desaparega eixe partit, vull dir, ahir hi haurà vull dir, cert espai que sempre voldrà el mateix, no? I tenen Però una cosa, realment, sí. no, Digue, digue, realment ara escolta una sí cosa. que estan absolutament fora de lloc. És Esquerra Verda, eh? El Esquerra partit. Verda, això. Ara es Val, diuen sí. Esquerra Verda. Esquerra Verda. Bueno, Sí, si és no hi que havia una ho he dit Esquerra abans, Verda no? És que fa me 20 sonava anys, Esquerra no? Verda, però és que hi hagué una altra Esquerra Verda, també, sí. A València i a Cinc Catalunya també hi hagué una altra Esquerra Verda. Han agarrat este nom, sí. És que me confonia amb Aliança Verda, que és l'escissió de Juan Xuralde, no? De l'Equo, quan l'Equo va decidir no anar amb... I tot allò, sí, mare meva, és que... A mi, però és que em Escolteria, fascina perquè, per no sé exemple, com ara ha retenir-me això. eixit les Home, típiques Pesuc, hòstia. entrevistes estes una miqueta faves, no? O totalment faves, que li pregunten als candidats quatre Ai, cosetes. la de Però és que Lleida. la La de de Lleida. Lleida, hòstia, Hòstia. és que no sabia qui era el secretari general de la Unió de Pagesos. Vull dir que pot És... semblar una De fava, fet, però com sí. pots no saber qui és el secretari general de la Unió de Pagesos, de la Unió de Llauraors, si De suposa que tu Lleida. eres de Lleida? Sí, eres de Saps? Lleida Vull la que se dir, presenta per Lleida, sí. i damunt que se suposa que tu eres d'esquerres i te se suposa que Ixa és l'esquerra alternativa que té un peu en el Parlament, un altre peu en els moviments socials, que se suposa que Ixa és el principal sector amb el qual has de teixir complicitats i sinergies. Vull dir, és acollonant. S'han Ara... sentat que no sabia qui era Lluís Companys, que això també Ja. No, tela, no, no, sí. Ara però... entre jo, ara entre jo, i tranquil. Ara entre jo, i sí. Digues, digues. De fet, anava a fer un comentari abans, que ha sigut que no l'he dit perquè anava a quedar fatal, però bé, ara ja estic... Una de les coses que fa cau Iniciativa, perquè Iniciativa és el així, és el partit, no falla. Veus, una republicana espanyola, Iniciativa, no falla. Però ahí està darrere els comuns, abans Iniciativa Catalunya, el PSUC. És com el mite, no? Hi ha com certs mites nacionals ideològics i no falla. República Espanyola, Iniciativa. No dic que del PSC no hi hagi, que també hi ha, però vull dir, hi ha com unes tradicions polítiques que al final permeten que es renove, no? Que hi hagi una renovació generacional segons com de viva o no viva estigui aquesta idea, no? I és innegable que sí, a Catalunya és dels pocs llocs on realment el republicanisme espanyol, per tradició política, encara té certa força, no? És el mite, també, la vinculació amb tot el que va passar a la República, a la Guerra Civil, etc etc etc. Anava a dir-ho, gràcies a Déu que no ho he dit, perquè després tens una candidata cap de llista que possiblement serà, no sé, no sé si arribaria a entrar o no. Jo crec que ara es dona no entraria, però bé, podria tindre opcions d'entrar. Amb un escenari de 8 diputats, podria entrar. Podria entrar, no? Per Lleida, possiblement, no? 8 de Sí, 9 amb diputats, vuit no? diputats de Comuns entra per I que Lleida. no sàpiga qui és Lluís Companys. Que, de fet, Lluís Companys, de les dues ànimes d'Esquerra, era la no independentista o la menys independentista. Que és un mite espanyol, també del republicanisme espanyol. És veritat que va morir, i mira, va morir, diguem, per Catalunya, a fer la mà, no? No, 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 no va rematar, no? Ni una proclama espanyola. Però és que és al·lucinant. No hi ha paraules per explicar No, això. no, no, paraigües, no? Com, Exacte, no hi ha hi feia paraigües, no hi ha paraigües per paraigües. explicar-ho. Gran No, però frase, al final millor persona. és el meme este que diuen que fora de l'àrea metropolitana de Barcelona no saben que hi, vull dir, és ja Mordor, saps? O sigui, vull dir, no existeix el món Tractoria, fora de no? l'àrea metropolitana. Tractoria, no? Tractoria, Ells sí. tenen la seva base, no? I és fora bromes, és veritat, és que Iniciativa només existeix en el cinturó de Barcelona, la prova de I Barcelona, i prou. en alguna capital de província i poc més. És que no te trobaràs, a veure, sí, evidentment hi haurà algun militant sol, però els nuclis forts, mireu els resultats electorals en les locals, és fàcil, allà on hi ha un col·lectiu, mireu on estan els col·lectius d'ex-Iniciativa, no? I això, i a mi, tornant al tema, me sorprèn
que hi ha moltes enquestes que diu que aguanten 7-8 diputats. Jo, sincerament, De sis avui dia l'última. jo no els veig. Jo, amb la jugada del PSOE, del Pedro Sánchez i l'aglutinar, el vot demòcrata, no, ja no progressista demòcrata en Espanya, els veig Hòstia. desapareixent. Jo, Girona, dubte que entren. Lleida, dubte que entren. Es veig aguantant en Tarragona segons com i Barcelona sí, però en Tarragona No, i a banda que és fascinant poc més. també, vull dir, el discurs tan fals, a mi em sembla una cosa que, vull dir, em fascina, em fascina. Vull dir, el discurs d'Ada Colau, que és Tio. la prèvia a l'alcaldia és blanc, després és negre. Negre, Vull totalment, dir, sí. és com si, vull dir, però no hi ha tant, no hi hauria més diferència si primer donar suport a Palestina i després a Israel. No hi hauria Uf, tanta diferència, és vull dir, en veritat, el eh? canvi dels volantins que ha fet. I després, per exemple, vull dir, recordem que aquestes eleccions es convoquen perquè els comuns varen dir que el Hard Rock era una línia roja absolutíssima i totes aquestes coses que totalment d'acord amb ells. Hòstia, estem Però... d'acord amb això, amb sumar? No pot ser. No, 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 t'ho diré tan senzill. Vull dir, el problema que tenien amb el Hard Rock era que no el feia el PSOE. Ah, vale, ja Si ell és està. president i, evidentment, els comuns el votaran, encara que també l'haig de votar Vox, té absolutament igual. Vull dir, faran ja algú ha fet en l'Ajuntament de Barcelona, sense problemes. Vull dir, qui t'hauria dit de tota aquesta gent que és l'esquerra guai de postureo que acceptaran sense cap tipus de problemes els vots de Manuel Valls? Sense cap tipus de problema. Un tio condemnat per expulsar gitanos? Qual, És una tal cosa qual. que després parlem de que si Aliança Catalana, tal, no sé què, totes aquestes coses, el mal. L'únic problema que tenen amb el Hard Rock és que no el feia el PSC. Quan el PSC el faça, estos, ahí, i tan tranquils. I ja que has introduït el tema de PSOE, avui o segons, avui és dijous, no? Per que ens escolten, no? No, Estem parlant del dimecres, dijous. dimecres. Ai, Dimecres, dimecres, dimecres. dimecres. Això està en Ja, com és pantalla. de Això nit, jo, està com els nit, jueus, aquí. no? Que compten el dia a partir de que es posa el sol, no? Disculpeu. Doncs bé, avui és dimecres, disculpeu. Avui s'ha firmat Junts, no, per ordre de presentació anem a dir PSC, Junts, Esquerra Republicana, Comuns, Sumar, i la CUP han firmat un pacte de no acceptar vots d'extrema dreta. S'entén que estan parlant tant de Vox com de Junts per Catalunya, ni per a cap tipus d'investidura, i vam fer un cordó sanitari a les dues formacions. Tenim algun dubte, els així precedents, que mentre anem a posar el cas, l'escenari en el que només hi ha suma independentista, en el cas que... No, suma independentista no, anem a dir que davant d'un escenari en el que Puigdemont necessita el vot d'Aliança Catalana, això, vamos, a rajatabla, no? Serà una vergonya, si cal que siga, no? Hi haurà una campanya brutal per a que no passe. Estic bastant segur que el país, en el cas de Cunilla, president, que necessite un vot a favor de Vox, estic bastant segur que de cop Vox serà el partit més constitucionalista, està Sí. fent un favor a la convivència de tots, Una editorials del generositat, país generositat i se pone del sense cap lado mena de de... dubte. L'únic escenari per al constitucionalisme d'accedir a la Generalitat és que hi hagi govern de PSC més comuns i aquest govern necessita la Abstenció. complicitat de PP i I Vox. Vox. Sí o sí. Abstenció no, perdó, abstenció no, perquè necessitaria vot a favor, pràcticament. Sí, Segons sí. com quede la cosa, S oh, potser és... necessitaria el vot a favor de PP i l'abstenció de Vox. Uf, però molt ajustat, segons Molt com, ajustat, molt ajustat. Però, Sí. de totes maneres, té igual, encara que necessitara també el vot a favor de Vox. I Vox els el donara perquè pues, nos sacrificamos por España. Sense cap tipus de problema. Algú dubta que això no es produiria? Que si dient, no te digui ja el PSC, els comuns, eh? I si els comuns i diuen, no, jo me retire, no accepte. Vull dir, recordem que A la cola. això és fer una miqueta pas enrere, eh? Però en 2017, les eleccions de desembre de 2017, convocades per Rajoy i per el 155, val? Va donar una majoria claríssima de l'independentisme. Que després, quan es va veure, el primer que li vaig veure fer els números que deien que, vale, sí, no, estos han guanyat en escons, però és que resulta que n'hi ha quatre que estan en l'exili, este que està en la presó, que tal, no sé què, no, i per tant no poden anar a votar el dia de la investidura.
I si no poden anar el dia de la investidura, resulta que la majoria ja no la tenen. I que, per tant, no sé què, el primer que li vas veure plantejar aquest escenari era a gent que ha, dels comuns, eh? Hòstia. Ja, vull dir, poca Sí, broma, sí, eh? sí, sí, sí. Poca broma, que a mi una indecència tan gran no l'he vista en política, jo, amb els meus ulls, eh? N'hi han hagut, però amb els És meus que, ulls no he vist una indecència mira, més gran. ara que estàs dient, a mi no tampoc se m'oblida, igual que em parla de Coscubiela, a Jessica Albiach, ensenyant el bo del no. El senyal del bo del no. Eixa foto la Clar. perseguirà fins a la tomba. Home, O sigui, això va, això va tota ser la vida molt... te perseguirà. Fem un parèntesi per Va ser molt lleig. explicar per què és tan bèstia això. És que és Eh? molt fort. És, Déu No, meu, però quina és que vergonya. la gent pot ser si algú que ens escolta, si hi ha algú en este món que s'escolta, pot ser no ho sap expressament. Sí. Perquè no és fer visible que tu estàs en contra de la independència, que això ja ho sabíem. Estàs possibilitant enviar a la gent a la presó. Correcte. Estàs Perquè col·laborant. si el vot és secret, si el vot és secret, tu no pots saber si realment què ha votat cada persona i, per tant, el jutge no pot dir, no, és que vostè estava votant tal, vostè estava... No, tu vas ensenyar el vot perquè no hi haguera dubte de qui estava votant que sí. I per al jutge Exacte. dir-li, no, mira, és que jo estava votant que no, per tant, vostè pot processar a este senyor que tinc assegut al meu costat, a este altre senyor que tinc assegut al meu costat. Perquè si no, hi hauria el dubte Clar. raonable per el qual en Perquè una defensa d'un era... judici, eh? Vull dir, és, per això, vull dir, és tan lleig això d'ensenyar el no, eh? Perquè No és només Pepe per i un demés se posicionament polític dient l'havien que jo anat, estic en no? contra de la independència, que això ja ho sabíem, eh? Això és per a que foten en la presó a esta gent. Poca broma, I eh? després Poca lli broma. lli lli lliçons de democràcia i llibertat d'expressió. És brutal. Exacte. I això és Jessica Brutal. Albiach. Per altra banda, és... I per altra banda, que també me'n recordo fa 4 anys, que diem viva la Catalunya poligonera i no sé què, de la Hòstia. campanya que varen fer de la Paula Lofaixa també posant en el Lo Twitter facios. de tota Catalunya que siga poligonera i clar, jo li vaig respondre de... Jo me recordo que li vas respondre aquest tuit perquè el vas veure i vas dir, escolta, que estàs valenciana, eh? Com valenciana com jo, que està estudiat en el SEU, eh? El periodisme Hòstia. en el SEU. I a per qui Eh? treballar també, i per a qui I treballar. va treballar també per a Francisco Camps És que... en presidència de la Generalitat, eh? Vull dir, a veure, que evidentment després me diuen, no, mira, és que jo me tenia que guanyar... Res a dir. Però després no vaig fent postureo de que eres la Catalunya poligonera i merdes, eh? Que tu eres Donant lliçons, d'escola privada i hòstia. d'universitat A veure. privada. No fotem, hòstia. Que un dels Eh? Que suposats després... pares de la pàtria, no? Del Eh? fusterianisme. A veure, Fuster tingué carnet de la Falange. Tampoc anem a ser No, punyetes i no, no, tiquismiquis, eh? no. Que si tu estic merda en el... Si tu estic merda en No, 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 el... si jo no estic criticant... A veure, que Sí, s'entenga sí. bé, eh? No No, estic no, no, sí, jo criticant tampoc, eh? que Jessica Albiach anara a fer a periodisme del seu, no estic criticant això, eh? No, Estic criticant després el posterior de més tard, que me vingui que si la no. Catalunya poligonera, que si la dreta burgesa i tal, no sé què, no, és que tu Sí. eres això, eh? Sí. Tu eres Tal això i qual. assumir això, eh? Vull dir, per tant, després no vaig en merdes de postura. Que clar, si ja me sembla fals aquest postureig, no? Si damunt és fals, imagina't. O sigui, si em sembla fals ideològicament, si damunt vitalment també és fals, és directament per a dir, quina poca vergonya tens tu de fer política així, eh? Clar, Mira, un... jo he anat a escola concertada. Jo he anat a escola concertada en I tot, tot la meva... La no t'han meva... tirat? No, a veure, però és que a veure, jo no tinc cap problema d'explicar-ho. Vull dir, jo vaig fer tota l'escola, el col·legi públic fins a l'institut, en una escola concertada perquè era d'una cooperativa d'educació de principis d'estes que se van posar de moda, de progrés i tot això, i els meus pares se'n van portar perquè eren d'esquerres i tot el rotllo i volien educació en valencià. I era l'alternativa que hi havia. Eh? I després en l'institut vaig fer el mateix. Me'n vaig anar també a un institut de més o menys el mateix rotllo. Eh? Vull dir, i l'únic any que vaig estar en l'institut públic, perquè no tenia plaça en l'escola esta, en l'institut concertat este, vaig fer-ho tot en castellà. Vull dir, per tant, si jo volia estudiar Àrea Metropolitana de València, si jo volia estudiar tot en valencià, havia de fer-ho així. Eh? Vull dir, clar, què vos vull dir en això? Que perspectives vitals i justificacions n'hi ha 20.000. Però si jo ara, Ricard Julià, de sobte, puja al faristol i comença a dir que tots estos són uns pijos perquè han anat a escola concertada, Clar, pues pues és normal que me igual. tiren pedres. Jo no tindria la vergonya, jo tindria vergonya per a dir-ho. Eh? Igual. A veure, el pater patriae, bueno, pater patria, no, el pare del partit de l'espai polític, Pablo Iglesias també es va lluir, eh? Estos que os gobiernan antes de los chalets. I da. Que ja sé que és la carta Hòstia. fàcil, però és que a veure... Home. Per favor.
Però, Clar, és és... que és un exemple perfecte que has posat, que jo Sí. no me canse de discutir-ho moltes vegades en seguidors de la secta de Pablo Iglesias que tinc a prop, no? Canal Però, clar, Rec. no te diuen, no, és que, a veure, no se'n poden anar a viure a Galapagar i tot arreu, no? Clar que poden, Clar però que qui va poden. dir que no se podia representar al poble Des de des Xanet. d'una casa que val no sé quants mil euros va ser Eres... ell. Hòstia. Per I tant, què va tardar? Quant de temps va passar des de que va dir això fins que van comprar la casa? pues 4 dies, com aquell que diu en política. Hòstia. Els Clar. polítics no, han de vendre una cosa que és coherència i complir-la. No vendre-la. Vendre-la la vens. És complir-la i mantindre-la. En el moment que perds la teua coherència, en el moment que la gent és conscient que els has mentit, adeu. Em vas a casa i ja Qui està. t'aguantarà els hooligans? Ja està. Ja està. Escolta, vull dir, ser un bocamoll, vull dir, tu pots ser un bocamoll, però si eres polític, vull dir, saps? O sigui, vull dir, o te les guardes una miqueta, no intentes refrenar-te, o després, escolta. Però, a veure, li estem pegant voltes a coses Un molt segon, etèrics. que volia dir una cosa, ja que estàvem parlant dels comuns, per a que vos una idea, volia veure, perquè jo sempre trobo molt diagnòstic el lema de campanya de cada partit. ¿Vale? Això és, vull anar de menor a de més representació a menys. El PSC, els seus lemes de campanya són Illa president, força per governar. Són prou, sense subtilesa ja t'estan dient el que pretenen, no? Esquerra Però, Republicana, digues, digues. Josep, el lema del PSOE Valencià en 2023 era Ximo President. Ajudeixe. Ja. No, a veure si ho agafen una miqueta Imparables, vos recordeu d'imparables, pues i... això. Vale, Sí, va, imparables. continua. I amb valentia, eh? Amb valentia. Ai, o sigui, ens acabaran expulsant. És que no arribem a Congrés. Anem. Illa president, força per governar. Esquerra Republicana al costat de la gent, al costat de Catalunya. Junts més Carles Puigdemont, Junts plus, tot el nom complet, d'acord? Junts plus, Carles Puigdemont per Catalunya, Junts plus. Catalunya necessita lideratge. No, ja Hòstia. està, clar, qui és el líder i qui necessita, no? Puigdemont. Vox en defensa pro... En de... Perdó, lo digo en castellano, en defensa pròpia. No, no vull fer una O oberta perquè, si no, estaria mentint amb el lema de campanya de Vox. Una O oberta és Obert. quebrant la Constitució. Correcte. Exacte, no? I la porga, que tarda un poquet, que me vaig a comprar una casa. Vull gaudir una mica de la sensació de ser propietari, per favor. Ja m'enviareu al camp de concentració dels uns anys. Puto burgués, Ja, m'estic aburgesant, eh? La CUP, candidatura Unitat Popular, Defensem la Terra, és el nom complet de la candidatura. El lema és Defensem la Terra. Els comuns, Comuns Sumar, La Catalunya que ve. la Catalunya que Tal ve era un qual. llibre de Jordi Pujol. La Catalunya que ve. Ja està. ¿Qué? ¿En serio? És tal qual. La Catalunya que viene, la Catalunya que ve. Bilingüe, ¿no? No, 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 no. L'he traduït per si alguna Ah, vale. persona no ho entenia. De fet, bueno, ja vos he ensenyat que a CEO Premio Vis hi ha gent que se dedica a corregir els cartells que estan escrits en català i va a corregir posar la Catalunya que viene. I també el català en dialecto de mierda i una caqueta encara feliç. Vull dir, això són les coses amb les que convivim així, val? Ciudadanos, deten-los, poca sutilesa. I el PP, volem una Catalunya de primera. Hòstia. Això són els lemes de campanya, que ja... I aliança, falta aliança. Ai, Mua, aliança, la aliança, meva Sílvia aliança. Sí, no, Rigols. la tinc, la tinc, la tinc, la tinc, la tinc. Limpia Salvem Badalona. Catalunya. Sí, vull dir, Salvem Catalunya. És un Salvem bon Catalunya. eslògan per al que ells estan buscant. Exacte. No, no, sí, és efectiu, efectiu És i tal. efectiu, és efectiu. I després, alhora, que no vull deixar-los, la millor calva després de la meua, la de Grau Pera, hombre, de presumir. Independència i bon govern. Que just, suposadament justifica el nom del partit alhora, perquè pots tindre la independència i el bon govern alhora. És que, pobrets, em sap mal, perquè tenia esperances amb ells del bo protesta, Bueno, però és que, pobrets meus, no, és no han fatal, és caigut bé. fatal. No, no han caigut Sincerament, bé. jo, des del meu punt de vista, penso que alhora no, perquè, vull dir, a veure, si tu el que estàs plantejant és que no s'ha fet la independència perquè hi ha gent que ha sigut covarda, entre cometes, i no ha volgut anar fins a l'últim moment quan tenia l'oportunitat, no pots després dir que tu faràs bon govern, perquè tu no estàs per a fer un bon govern. Tu estàs per a implementar la república que es va deixar en suspens.
No? Per tant, tu, si em fiques això de alhora, m'estàs dient, no, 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 jo sí que faria independència, però, escolta, però, per si de cas t'ho voten perquè sou gestor, no, no té sentit. I és una llàstima perquè, a veure, hi ha gent interessant, no?, en això, dins d'aquest partit, no?, vull dir, en general, però pense que estan completament fora de joc. Pense que estan Bueno, completament fora de joc. tenen un gran fitxatge, Ojeda, Ojeda Sí. no, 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 vull, no sé si li castellan el xat, però no crec que és Ojeda, crec que és en No, ella és castellà, Ojeda, i de fet és ho Ojeda, diu, que és Ojeda, sí, sí. que parla de, esmenta que les novel·les escrites de normativva valenciana, totalment, Ui, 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 sí, patuà, patuàs, no? Són patois, patuà, hòstia. Ui, però ui, bé, ui, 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 sí, no és, vull tinc ganes de cremar el món, es nota, no? ui. És No, que... però la veritat és que els... No, fora bromes. La xica, Fora més bromes, enllà és molt d'alguna interessant, patinada, eh? li he llegit, fora bromes, eh? Sí, A no, però Ojeda de li he totes llegit maneres, coses molt això bones, de... Vull dir, la utilització del terme patuès, ahir eh? va esbarar, però Sí. després l'argument... Bueno, això ho farem un altre... Ja. Vull dir que no, no és qüestió d'entrar ahí, no és qüestió Ui, així de d'entrar Catalunya, si així de, la corresponsalia de Catalunya pot estar, vamos, ahí. així tinc pa... Així tinc pa... Tenim pa temporades llargues, però bé, sí. Sí. Continuem, continuem. A veure, no, jo... A veure, tenim que anar tallant ja, però jo... Tenim que parlar de les possibles opcions de govern que n'hi ha. Què passarà? O sigui, no del resultat com a tal concret, perquè ningú tindrà la majoria absoluta, pràcticament segur, però quines opcions de govern vegeu? Perquè jo és que no en veig ninguna que no siga suïcidar-se. No? No, Vull dir... de fet, la pregunta és, ¿podrà sobreviure per el Perro Sánchez a les eleccions en Catalunya? És És una que ahí gran està. pregunta, ¿eh? És que Perquè ahí si ell està. és president, Perro Sánchez no. Ja està. I Clar, quin és el Sudoku? no sé, Clar. és que no veig que Junts i Esquerra no s'enfaden. És que, a no ser que pacten, que s'arreglen entre ells. Però que... Enfades a qualsevol de les A dues. Però qualsevol. clar... L'única manera que Junts i Esquerra no s'enfaden és que puguin Tripi. formar govern. Ahí, Sí, entre ells. duo partit indepe, ja està. O sigui, un bipartit i ja està. És l'única manera. De fet, Que si con... Esquerra és mínimament Esquerra, volia dir. El PSC, si se sacrifica... Ahí està el tema. El PSC se sacrificaria pel Perro Sánchez? Sí, també. O el Perro Sánchez sacrificaria el PSC per ell? O què Home, por farem? És España, que... por España lo que haga falta, ¿eh? És que Sí. fins i tot he arribat a llegir en algun lloc, I però per me el pareix una Falcon, fumada... i Una... per Sí, per mantenerse en fa... el Falcon. Arribat a llegir en algun lloc i a veure, me pareix una miqueta tal. Imagineu-vos un Junts Esquerra Comuns, és a dir, un escenari rotllo basc de... Això és impossible, però perquè No. els comuns... Rotllo basc, però no, no basc d'ara, eh? Parle del basc de principis dels 2000, quan Esquerra Anitza, Esquerra Unida, no? Sí, Esquerra sí, sí, Anitza sí, no, sí. Esquerra Batua, però disculpeu. Quan participava en governs del PNB, Sí. el Partit Comunista Espanyol al País Basc, compartint govern amb el PNB, Home, però és que que... ràpid s'obliden d'això. I si escenari seria possible si els comuns no foren una estafa intel·lectual? Així de clar Exacte, ho dic. exacte, exacte, Perquè no hi ha exacte. Sí, canvi. sí, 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 Pum, sí. pum, pum! No, és que és de veres. Sí, Vull dir, sí, jo no sí. tinc cap problema. Vull dir, els tripartits en aquell moment tenien un suport intel·lectual que era interessant. Vull dir, tenien el seu sentit. Però el que no té sentit és que tu et planteges que pots governar pràcticament gratis amb el PSC perquè la campanya de comuns és el canvi, el canvi, el canvi, que el canvi és per presidentilla. I és el canvi, eh? Vull dir, tu després li donaràs un toc d'una miqueta progre. Escolta, no hi ha cap diferència entre si feres presidenta un de Junts, Puigdemont o qui siga, i després, vull dir, perquè no hi ha, no hi ha... De fet, és que jo encara la negue més, vull dir, és que no veig que el PSC siga més d'esquerres que Junts. Ho dic així de clar, eh? I ho defense en qui vulgues. No estic defensant que Junts siga d'esquerres, sinó que el PSC siga més d'esquerres, que són dues Home, coses diferents, eh? el PSOE és de dretes, de sempre. El El PSOE és de dretes, per a res que he claríssimament. dit, el per a res que he dit és donar-te la raó, no, no que per a res, vull dir que sí, és que... No, no, sí, tal qual, perquè És... ara mateix el projecte del PSC és ampliar el Prat, el Hard Rock, l'altre dia fins i tot tenies a Illa dient unes declaracions de turbo de desenvolupisme d'este contra l'ecologisme i tot això, vull dir, unes coses que podria assignar-se de cap tipus de problema a Vox. Vull dir, Pues, tu, més pero, perdoneu, pero turistificació... Aliança Catalana está en contra, que lo sepáis. De Hard Rock. Sí. Sí, perquè són més moros treballant. Bueno, Està en contra per les raons equivocades, però pero está en no, contra, está en contra. a veure, en el... No, és que Pero el això... saco, els costa dir que estaven en contra, ¿eh? No, no, yo creo que no, pero te va a sentir, Supo... no. No sé, perdí esta.
No, a veure, en certa manera hi ha certes interseccionalitats, esta paraula que està tan de moda, per exemple, hi havia cert ecologisme. Jo me recordo que fa uns 10 anys hi hagué en Suïssa un escàndol brutal perquè un dels pares de l'ecologisme suís va dir que, escolteu, que així no caben tots. I clar, i deia, no, que és Suïssa com si fora un ecosistema biològic, no? Vull dir, no pot estar, té també un punt de saturació de demografia humana, no? I per tant, escolta, que les meves tesis ecologistes em porten a dir que moros fuera. Vull dir que, clar, des del punt de vista, vull dir, Juancho Uralde a Vox. Si m'ho imagineu. clar, no? I no, i a veure, fora bromes, una Catalunya de 8 milions de persones és una autèntica barbaritat. De fet, el És mira problema com que es tenim és divideix. això. És, És que ara és mateix amb això. la sequera, és que... Sí, això. De fet, per què Catalunya té un problema de sequera? Catalunya no hauria de tindre un problema de sequera. Té un problema de sequera no perquè li falti aigua, sinó perquè té massa gent. És que tenim 6 milions de persones en unes conques hidrogràfiques que són penoses. Vull dir, és veritat que, per sort, tenen rius que venen del Pirineu, però clar, tens la conca de l'Ebre i les conques, diguem-ne, del prelitoral litoral mediterrani, que són conques que són pràcticament deficitàries, ara en sequera, perquè és que estan suportant una càrrega de població brutal. És que Clar. Barcelona i l'àrea metropolitana és el 80% de Catalunya. Però no només, però tu estàs parlant dels residents i la Ah, població ahí està el flotant, tema. La població que flotant és que cada és turista monstruosa. consumís com 5 residents, eh? Cada turista són 5 residents, per tant, ahí li has de posar la població flotant. Vull dir, això si és sostenible, mires com ho mires. I el PSC està dient que això i dos huevos duros. És més, és que estic bastant segur, tindria curiositat de les reunions del círculo ecuestre, no, anava el cercle ecuestre, no, el punyet círculo ecuestre, que és el seu nom. Qui és el seu candidat? És que no tinc ningú dubte de qui és el candidat del círculo ecuestre. I La de candidata foment del treball i de tota aquesta gent. del Círculo Ecuestre en les eleccions de Barcelona era Ada Colau. I això és aixina, eh? En 2019 se va impedir l'alcaldia d'Ernest Maragall en el Círculo Ecuestre. Ojito, eh? Que no estic dient que fos la seva primera opció. Era la seva opció menys roïna. Quan te diuen moltes vegades... Clar, és que al final posem-ho tot en perspectiva. Tant que es diu de la burgesia catalana, la burgesia catalana, tot el que vulgueu, però la burgesia catalana t'ha fet una revolució. Cosa que l'esquerra espanyola no. Vull dir, perquè el procés se li podrà tirar tot el que vulguem, però va ser una revolució, una revolta. Però també ara també vaig dir una cosa. Quina burgesia catalana? Perquè el que tu i jo entenem per burgesia catalana no és el que entén la intel·lectualitat espanyola Exacte, exacte. per No, no, clar, catalana. jo diria la burgesia catalana en la paròdia, no? En l'estereotip que de l'esquerra espanyola, no? Val, eixa burgesia catalana t'ha fet una revolta i una revolució. Que tu podràs considerar el que vulguis, però és una revolta i una revolució. Quantes n'has fet tu, esquerra espanyola? Hòstia, home, Joaquín Sabina n'ha fet una revolució, per favor. El Joaquín Sabina està votant Vox, tio. Uf. En No fi. tinc, com és? No tengo pruebas, però no tengo dudas, ¿no? Que tengo castellà. Correcte, correcte. No, crec que ho va dir, de fet, crec que va fer algun comentari. No, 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 però va fer algun comentari per l'estil. Però A mi bueno, era... m'estranyaria que no. Tornant a la pregunta que heu fet dels escenaris, jo ara vull pensar en un tripartit. Clar, és que el tripartit... Vaig a fer, mare meva, el que vaig a dir. A temps vista, el tripartit va ser molt bo per a Catalunya, l'anterior, eh? Sí. Sense el tripartit no s'entén res dels últims 30, 20 i pico anys de Catalunya. Dels últims 20, 21 anys de Catalunya no s'entén sense el tripartit. Sense el tripartit no hi hauria hagut, entre cometes, procés. Això és No, així, eh? exacte. No hagués enfrontat a les contradiccions d'aquest vot en català, catalanista que votava PSOE. I fins i tot deixes segones, terceres generacions d'emigrants andalusos, extremenys, manxecs, que estan així, que ja se sentien d'ací i que començaven a veure el que implicava ser ciutadà de Catalunya dins de l'estat espanyol, sense el tripartit que es denigra, perquè això és una altra, que tu parles amb un votant típic de la CUP, ai, de la CUP, perdó, de Junts, del món convergent, i t'abominen del tripartit. I no, no, és que el tripartit va ser necessari. Tu no entens. Puigdemont és fruit del tripartit, també. Tot és fruit del Correcte. tripartit. Però És és de que, veres, clar, eh? necessitaves matar el PSC real, PSC-PSOE, per convertir-lo en el PSOE. I que les restes del PSC alimentaren el món independentista.
perquè tu no entens el procés independentista, la quasi majoria o majoria social, 52, 48, que siga, no? 42 segons les últimes enquestes, de gent que votaria que sigui la independència, no? O 40. Si no li traus, si no poses en contradiccions al PSC, al PSC amb el PSOE i el que implica això. Però és que aquest tripartit, reeditat a hores d'ara, no té res a veure. Tens un PSOE, un PSC que és PSOE. Tal qual. A És que, més, de fet m'atreviria a dir Maragall que no és illa. és el PSOE més espanyolot. Anava a dir no, Andalusia, és que allò és, és una altra cosa, val? Però No, tens un però PSOE espanyolot. en menys marge de maniobra, o sigui, Sí. més delegat colonial fins Sí. i tot Tal qual. que el nostre i tot. I això que és Sí, un sí, sí. partit, no? Vull dir, el Sí, PSC és és que, partit de veritat, independent. Ximo Puig és Sí, un suposo. maulet, Ximo Puig és un maulet al costat de Salvador Illa. Però que vos ho dic de veritat, que és un maulet. No recordeu unes declaracions de fa uns anys que els únics que se creuen en el país, en el Consell de Govern del País Valencià, de la Generalitat Valenciana, eren quatre? Vicent Soler, Ximo Puig. No, és que no, és veritat. És Ximo Puig, Vicent Soler i els dos del bloc, no? Jo ahí discrepo moltíssim, eh? Bueno, Perquè jo ja saps que ja ho hem parlat ja. alguna... Crec que ho hem parlat alguna vegada, que per a mi l'única diferència que hi ha entre Ximo Puig i l'Arte és que un és de Morella i l'altre és d'Alaquàs. Bueno. Quan, Jo... des de la distància... No, no, ui, ui, el que vaig Sí. a aparèixer de demòcrates valencians, diguent això, però... Ui, que faltada, ui, quina faltada acabo de fer. Ai, perdoneu-me, tinc un bon amic demòcrates que me perdone per el que acabo de dir, vale? Però bé, no sé, des de la distància, de veritat, i comparat amb ella, és que hi ha una diferència abismal entre ella i Ximo Puig. A Ximo Puig encara te pots creure, és que a Salvador Illa, què te pots creure Jo a Ximo Puig només és fidel a la seva butxaca, igual que a Soler. Que em No, perdonen si... imagina l'escenari que t'estic que prefereixi que Ximo Puig. Ahí sí que estic d'acord amb tu. Vull dir, a l'ermisme de tota la vida, a la supervivència de l'ermista, la preferís que hores d'ara a un Salvador Illa, perquè No, és sobretot Salvador perquè Illa. és el que representa, vull dir, el que representa Salvador Illa ara és la rendició i llepar les botes d'això, del que t'ha aixafat. Tal qual. Literalment, això no representa una altra cosa. Després tens una Esquerra Republicana que ve de governar com a partit majoritari i de qual se converteix en soci minoritari secundari, no? I tens uns comuns perquè ací sumar no s'ha implantat, ací són els iniciatius de tota la vida que s'han fet, que és curiós, els iniciatius han devorat. Mira, també és veritat que està l'òrbita, està Colau, que és veritat que no és iniciativa, però ahí està. Però tens les iniciatives, més enllà de Colau, tens les iniciatives de tota la vida que han sobreviscut a Podemos, han aconseguit sobreviure, han aconseguit tornar a controlar. Urtasun és iniciativa pura i dura, eh? Urtasun és iniciativa pura i dura. I ahí estan. Però tens una iniciativa que també s'ha buidat del contingut autodeterminista, per dir-ho finalment, no? Per ser més correcte parlant. No, en S'ha iniciativa buidat. n'hi havia, vull dir, en la iniciativa Sí. històrica n'hi havia perfils molt interessants. Hi No, havia i... perfils molt interessants. Qui va ser qui retirà les banderes espanyoles del Parlament català Ah, el dia que es vota? sí. Però això no era Martínez iniciativa, era era, sí, però vull dir, però se presenta Àngels. Àngels Martínez. Exacto. Però esta senyora anava en Catalunya, Sí, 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 sí. Bueno, i sí, Albano es, Dante. i Albano Dante, vull dir, esos perfils ja no No, te'ls però jo vas a t'he dit trobar. iniciativa, iniciativa. La Sí. iniciativa que va fer el tripartit i tot això, no Joan Saura, eh? Vull dir, Sí. n'hi havia altra gent que escolta. No, sí, que venien fins i tot algun perfil del BEAN, algun perfil de nacionalistes d'esquerres. Sí, la iniciativa original no té res a veure, però aquestes persones, aquests perfils han desaparegut. Iniciativa a Totalment, hores d'ara és totalment. el republicanisme quasi Espanyol. l'eruxista, per no dir-ho totalment ja, que queda, No és hi que ha s'ha buidat, paratxic. Pura i aparatxic, dura sí, parell. Pura i tal dura qual. parell. Alimentat pel que poden pescar de l'Ajuntament de Barcelona, Àrea Metropolitana de Barcelona, totes les institucions públiques que depenen del poder de l'àrea de Barcelona, de l'àrea metropolitana, ahí tens. I a base de Parasitat. dir que tot el que és nacionalisme és racisme en potència. Avui n'hi ha una Tractoria, sí. entrevista. Avui n'hi ha entrevista en Crític a Eloi Gomà, escrit així en dos emes, que això és una indecència intel·lectual tan gran. O sigui, és que no tinc paraules per a definir-ho, de veres. No, És a base de... diso, sisplau. No, això és una Continua indecència així, sisplau, intel·lectual, però sí, és per favor, a diso. base de viure i guanyar-te el sou i la pagueta, per dir-ho clar, a base de dir que el catalanisme és racisme. I ja està, i punt. En cap altre argument que no siga ixe. Parlaven de tancament identitari parlant de alhora, que alhora és el mateix tancament identitari que Aliança Catalana. Però com pots Wow. tindre una indecència intel·lectual tan gran de dir això?
És I tot brutal. això de la Paola Locascio, de l'Steven Forti i de tots això, és que no hi ha indecència intel·lectual més gran que aquesta gent. És repugnant, de veres. És Bé. l'equidistància, hasta que per ara és equidistant, és posar-se al costat del fort Sí. i És prou. indecent. És És brutal. indecent. És, jo, de veritat, és un món que quan... Clar, suposo que amb qualsevol persona nacionalista valencià, valencianista, al final te miralles en Catalunya i intentes buscar què pot ser útil del que passa així en Catalunya, ara que ja estic visquent d'ací, no? Per a nosaltres, quines lliçons aprenem i tal, però dona gràcies que no existís res paregut a Iniciativa en València. És que no us Sí, imagineu... com que no. Sí. És, bueno, no, vaig a ser just. No, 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 vaig no, a, vaig a ser els just. nostres iniciatives no tenen res a veure. Més enllà Les coses com són. algun perfil molt concret d'Iniciativa, que vaig a ser molt just, no tenen res a veure. No tenen, nosaltres hem pescat el millor que podia eixir d'Esquerra Unida. Creieu-me que és de les poques coses que podem presumir, de les que podem presumir, aixina és que no tenim Iniciativa. De veritat, no, de veritat ho dic, o sigui, segurament m'estic fotent del futur, perquè Iniciativa sí, i jo me moc en ambient, són encara molt d'Iniciativa, m'és igual, porgueu-me, m'immole, però jo dic la gran veritat, ens hem salvat de no tindre Iniciativa, és el millor que ens ha pogut haver passat. Res paregut, sí. I això és que no, ara mateix, és ixa suma d'un tripartit, no, és que moriria, o sigui, és que les ganivetades verbals, no verbals i reals anirien volant des del dia 1. Sí, no, i a més Esquerra se Després, suïcida. Vull dir, no, sí, ahir... Esquerra mor. De fet, això ho Perdó? diuen i ho afirmen, que no van a pactar amb Salvador Illa, que no van a pactar amb ella. No, perquè si deixen la porta oberta abans de les eleccions, ja sí que directament el resultat de després de 4 anys de pacte amb Illa és ja. No? Però Igual. jo tampoc ho veig, eh? Jo sincerament tampoc ho veig. No ho veig. Perquè és una manera de suïcidar-se tan bèstia que no la veig. I quina altra alternativa n'hi ha? No, l'altra alternativa és repetir eleccions Fins i que... llançar la pilota endavant fins que d'alguna manera Però anar la repetint cosa solucione. en bloc, hasta que l'abstenció es decante pa que, no sé, pa O que... fins que Pedro Sánchez se'n vagi a fer la mà i ja ets a govern de PP i Vox a Espanya i tu aleshores entres En en l'altra part de la un altre fase, no? escenari, sí. En un altre escenari que és de a combatre el feixisme i tal i no sé què i Però la això... frase Replegament final de està promo... ahí. De replegament democràtic, no, així Però tot, això sempre de fa rapat, 3 anys. Bueno... 3 anys. Jo no... A veure, queda dit. Jo no ho descarte per esta tardor, eh? Aixina de clar. Vols Uf. dir? Perquè ja ha fet l'amago un poc així i no crec que no li sent Mira, però saber. a veure, després d'aquestes eleccions catalanes anirem a un moment de bloqueig en què no té eixida i un mes després tens unes eleccions europees en les quals el PP li pegarà un bon repàs al PSOE. I unes eleccions europees que encara no hi haurà govern a Catalunya i tardarà. Si és que hi ha un, si és que dubte que hi Exacte. hagi, que no hi haurà, però tu pensa totes les tensions de les sí o no negociacions per a formació de govern a Catalunya, perquè dubte Correcte. que sincerament, si l'escenari és el que sembla que serà, no hi haurà negociacions. Hi haurà És paripé, correcte. hi haurà molt de sí, no, te vete, no, no te vete, però no hi haurà cap tipus de És que negociació. no veig cap... Clar, si respeten el pacte este anti-Vox, que no entenc per què el PP no està en la... com es Esa és diu? una gran pregunta. Esa pregunta la Perquè feia per Antoni Pons en Twitter i té tota entre la PP i raó. Vox no veig molta diferència. No hi ha gens de diferència. Però jo entenc que, clar, entre PP i Vox no hi I ha menys diferència, encara entre llavors... el PP català, eh? Entre el PP català i el Vox català no hi ha gens de diferència. Clar, però després Entre el PP i entre d'altres el llocs, PSOE i el on sí que PP... són l'establishment... No, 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 no n'hi ha, no n'hi ha. Tens tota la raó. No, però què vull dir? Jo crec que serà el propi PSOE el que no l'haurà posat, perquè dius, i entre el PSOE i el PP tampoc hi ha tanta diferència. I la cosa un poc Sí, es sí, sí, sí. complica. Però no sé, és que no veig cap escenari possible més que el que digueu, repetir eleccions ad eternum. No, si és que Núñez Feixóo ha anat a Catalunya este cap de setmana a dir que s'ha de tirar els immigrants il·legals. No, si tu estàs fent un cordó sanitari precisament per el tema de la immigració i tot això, has d'incloure el PP. I sobretot el que dic, el PP català, que no és el PP establishment d'altres llocs, que per tant ahir sí que són la droga dura. Perquè si tu eres dreta, si tu a Catalunya eres dreta, més o menys civilitzada, estaves a Convergència. Sí. Més enllà de la civilització d'esta gent i tot això, no? Vull dir, deixant de banda. Però vull dir, perquè tu realment, tu ahí, vull dir, la dreta que estava pel negoci, no? Considerem, vull dir, en Detalles, les consciència. estructures que n'hi havia de dreta, estava ahí, vull dir, En convergència, sí. el PP, el d'allò que es nodria era o del negoci espanyol,
per entendre's del llenguatge espanyol, o directament dels exaltats espanyolistes. No? Vull dir, I això per ara tant, els tens a Vox. I això ara els tens a Vox, i el que queda en el PP, li se sap més lluny, Alejandro Fernández, estés drogaduríssima, eh? Sí, Drogaduríssima, sí, però sí, sí. duríssima. Jo, que jo vivia a Tarragona i, mare meva, És que sí, quan coneixes l'ambient i és... Vull dir, el PP valencià, segons quin PP... Mira, una altra vegada, són d'aquestes coses que te fan envejar segons quin PP mira, valencià, eh? jo, voleu que la diga, voleu que la diga Vinga, va. grossa? Vinga, va, Sí, ara sí dila, que dila. acabarem en, ara sí que acabarem en la en processats, ja vos ho dic jo. Uf, audiència quina és la espanyola, diferència? No, salutacions. no, de tal qual, tal qual, de hola Pegasus, vull dir. Bomba. La diferència que hi ha entre PP, Vox i Ciudadanos, val? És que el PP mana que t'afusellen, perquè no se volen tacar les mans de sang. El de Ciudadanos és el que agafa la pistola per afusellar-te. Se fa una I ratlla Vox abans. És el que va i li la furta, perquè vol afusellar-te ell. Aquesta és la diferència que hi ha entre estos tres. Totalment. Home, però... Sí, perquè dir una mentira. És que has fet una és molt així. Bona descripció. És així. I la funció d'estos partits en el pròxim govern pot ser alguna? Uf. No, Ciutadans, fer, mira, no, perquè... No, podrà fer perquè no estarà, però... Ciutadans va batre un rècord que el té... Està en dura competició amb el món podemita gallec de ser... Sí. El món podemita gallec, o sigui, en Marea... Bueno, també és veritat que hi ha algun nacionalista salvable, no? Algun galleguista salvable, val? Per ser justos, bé. Però estem parlant d'un que han passat de ser segona força, de ser el principal bloc d'oposició, o sigui, el partit del bloc d'oposició, a desaparèixer, no? Exacte. Ciutadans, sí. Estem parlant d'un partit que en 2017, en les eleccions post-1 d'octubre, va ser primera força. Estan i a no punt de tenien cap desaparèixer. Alcaldia. Estan a punt de desaparèixer del Parlament. Del món. En 7 anys, no? En 7 anys. Estan a punt de desaparèixer del món, perquè ja pràcticament no els quedaran ni regidors. Un rèquiem per Ciutadans. Total, però total. A fer la mà. És que jo els entenc. S'han donat el gust de fer un cartell que és espectacular. Detén-los. És que, de veritat, enfurtaré un esta nit. És que és espectacular. Sí. És un quad. És... No, jo crec que Puigdemont s'ha pagat Puigdemont, eh? Pues podria ser. És que és un d'aixòs... De veritat que és un cartell. És que... De veritat, poseu-lo si voleu. Mira, és una bona imatge de logo del capítol del podcast, no? Del podcast, no? Com a mínim en Twitter el posaré. Sí, per favor. És un cartell que de veritat que incita a votar. Incita a votar. És que animes al del PSOE i li remous la consciència en plan, uf, és que el perro està ahí con lo INDEP, no... No, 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 uy, no, no. Jo con el Felipe esto no lo hacía, no? Però és que al votat INDEP dius, hòstia... Me caguen la... Hòstia, igual no m'estinc, eh? Igual no m'estinc. Igual no m'estinc, de veritat. Puigdemont, és veritat, igual Puigdemont és com Pucciolini, com es deia, el suposat... Aquella broma que fan els russos, que el Cipollini, no? Cipollino? Ah, Cipollino. Cipollino, no? Igual, un mail, cipollino@gmail, no sé, s'ha fet passar per un de màrqueting i Ciutadans ha caigut en una trama russa, no? No m'estanyaria gens. És no que, de estanyaria veritat... Gens. Mira, perquè tu veus a gent com el Carrizosa este i qualsevol cosa és possible. Perquè quan el veus a Xina, tu imagina't este tio en privat. És a dir, qualsevol cosa és possible amb esta gent. No, a vegades la gent canvia molt en públic a privat. Ja, però vull dir, són aquestes coses que... Jo me recordo que n'hi havia una pel·li que no vaig veure, que era molt lamentable, però de fa anys, que te la presentaven com a... detrás d'una apariència d'estúpido s'esconde un verdadero estúpido, una cosa així, doncs en este cas exactament igual, no? Dius, darrere una persona que te sembla que no tindre ni dos dits de front i de tindre cap de suro, però literalment s'amaga, doncs això mateix. Això. Si voleu, per acabar ja, vull dir, Xavi, i per acabar amb un toc tallant, optimista, ja. Per acabar amb un toc optimista, no. Jo li agafo el que estava comentant Josep, que deia que el procés i Puigdemont no són, vull dir, són fills del tripartit. Jo també vull sí. dir, també vull dir que els resultats de Bildu d'ara mateix són fills de la il·legalització i de Patxi López Lendakari. Vull dir, per tant, si al final acaba havent un escenari que el PSC i l'espanyolisme, el constitucionalisme, entre cometes, se fan amb la Generalitat, això, atenció, que seran 4 anys
perquè no durarà més, perquè serà un desastre absolut. I després les forces catalanistes faran un replegament, un reforçament i... Atenció, que després les coses poden canviar prou, eh? És que possiblement sigueix l'escenari ideal. Patir 4 anys. La cosa és que punyetes que convertiran en cendra en aquests 4 anys, perquè és el que a mi el que em fa por és això, és si realment i segons quina aritmètica parlamentària hi ha, que tot és l'aritmètica parlamentària, que punyetes pot fer un govern de Salvador Illa dins de, en un bloc espanyol majoritari, què pot fer en Catalunya? És que, clar, és una pregunta que fins i tot a mi em fa por plantejar-me-la. Perquè, mare, és brutal. I, a més, a mi sí que és veritat que no vull que hi hagi una altra vegada l'Aliança per Catalunya. Ai, Aliança Catalana, disculpeu. Com pot alterar-ho? Perquè és un jugador nou que no sabem com pot arribar... Tots, estic bastant segur que nosaltres tres ja estem imaginant-nos per on aniran les coses, no? Però com altera l'escenari o... Però també penso, dic, moltes vegades, si ja estan cansats de dir que l'independentisme és racista, que el nacionalisme català és racista, que també penso moltes vegades, dic, si tot el si ja ho diuen, que ells que no és racista de veritat, tampoc. Tampoc passa pot alterar-ho. Sí que és veritat que a lo millor a nivell internacional pot tacar més, perquè segons en quines aliances, en quins mons que ens poden mirar amb més o menys bona cara, igual sí que pot canviar, però realment si ja està ple de propaganda espanyolista i així som lo pitjor del món, som la cosa més racista, vamos, bueno, suposadament Sabino Arana i el catalanisme són merda i cul, ungla i car, no? Després, convido a qualsevol que ens està escoltant a buscar en un repositori de l'ABC d'estos que pots llegir diaris de fa 100 anys. Busqueu un diari de l'ABC de 1912 i mireu el que és una... tasteu un poc de nacionalisme espanyol contemporani d'esta època i parlem de racisme i no racisme, que, hòstia, eh? Això podríem parlar, podríem fer un capítol que seria molt interessant. Hòstia, l'ABC de 1916. Busca i gaudix sí, perquè sí. te fa veure les coses d'una altra perspectiva. No, i no cal que te'n vagis a l'ABC, pots anar a Ortega i Gasset sense problemes. Uf, sí. Pots anar a Ortega i Gasset sense problemes, això ho tenim ahir per a un monogràfic. Pensava que anés a l'ABC d'ara. Pensava que anés a l'actual. Bueno. Ah, inclús podria ser més moderat de principis del segle XX que el d'ara, segons en quines coses. Tant que s'agrada la paraula moderació. Segons com, sí, sí. Bueno, xiquets, xicons, Josep, sí. Tenim que anar tancant ja. Sí. Vale? Jo crec que ja ens hem guanyat prou querelles, no? Sí. Jo crec que sí. Vale. Pecat, tindrem que dir les conclusions. Les conclusions? Jo crec que en este capítol concret serà dels pocs en què la conclusió, vull dir, no pot ser una altra. Bueno, dels pocs no, vull dir, però en tots la conclusió és esta de manera fefaent, no?, i encertada i tot això. Però en esta, com que se ho hem guanyat, no? Se ho hem guanyat. La conclusió és que està tot molt mal. Molt mal està tot. Molt mal està tot, sí.